gràcies per estar aquí a tots, sobretot perquè avui és 30 de juny, divendres. Teníem el dubte de si tothom anava a marxar de vacances avui. Jo tenia molta por que deia, no vindrà ningú. S'aniran tots de cap de setmana i no vindran. Però moltíssimes gràcies a tots, sobretot als companys com que heu vingut a fer un esport, vosaltres, els treballadors i treballadores, delegats i delegades, perquè sou els importants en aquesta jornada, on intentarem despejar dubtes sobre un dels problemes més greus que tenim, que és la salut mental en els últims anys. Vull donar-vos les gràcies també a tots els convidats fraternals, com Antoni Mora, president del Consell Econòmic i Social, com els responsables dels diferents sindicats territorials, com el propi secretari general Camil Ros, com els ponents que estaran a les diferents taules i després presentaré, i principalment volia fer una especial gratitud a la Federació de Serveis Públics perquè ha estat des del principi fins al final molt interessant que aquesta jornada es celebrés, perquè és una jornada que per a ells sembla, o estic segur, que és important. També, no en segon lloc, però sí vull donar-li les gràcies a la Raquel Gil, l'amiga, companya i ara regidora de l'Ajuntament de Barcelona, perquè és per amb ella que aquest acord es va celebrar. Jo recordo quan sortíem de l'any 20, després de ja ens soltàvem de la pandèmia, que començaven a pensar, a parlar, que es havia de parlar de l'acord de salut mental dins del món laboral, i no sabíem, era com si estiguéssim veient les fulles d'una pastanaga. No sabíem el que hi havia a sota. Nosaltres tiràvem d'aquelles fulles, però quan hem començat a tirar, i els nostres companys de la primera mesa ho podran desgranar, hem trobat que és una pastanaga, bueno, quasi una sandia, el que hi ha en els problemes de salut mental al món laboral. De fet, la primera mesa, que parlarà sobretot de presentar l'acord de Barcelona per la salut mental a la feina del futur i del present de la mateixa, estarà conformada, moderada per la nostra companya Sandra López, responsable del moviment LGTBI i Igualtat dins de la regió metropolitana, però participaran tant el company Josep Bonet, que és el tècnic de la UGT de Catalunya en l'acord de Barcelona, com el company David Malmusi, que és el director de Serveis de Salut de l'Ajuntament de Barcelona, i ells intentaran, torno a dir, desgranar una miqueta què és l'acord, i espero que tingueu moltes preguntes per amb ells, perquè si algú pot respondre-la, seran ells. Un dels principals problemes al món laboral és el problema de la salut mental, sí, però sobretot són els prejudicis. Els prejudicis davant de la gent que demanda ajuda per intentar pal·liar una malaltia, que al final no és més que un problema, una malaltia, que normalment el que fa és assenyalar a la persona, el treballador o la treballadora. Hi ha una frase de Freud que diu, la diré en castellà, a teràpia no van los locos, sino quien tiene la madurez para hacerse cargo de sus emociones. Dic aquesta frase perquè és veritat. És a dir, tu no tens cap dubte d'anar a l'odontòleg per arreglar-te la boca, però quan tens que pensar d'anar a un psicòleg, tu mateix moltes vegades penses, estaré boig, serà necessari, estaré passant-me, i ja no et dic si tens un treball, per exemple, conductor d'autobús, i dius a l'empresa, estic prenent una medicació perquè he anat al psicòleg, al psiquiatre, me l'ha recomanat, no té cap problema la conducció, però ja a discriminar et treuen del lloc de treball posant-te en un altre espai. De fet, jo a la meva empresa vam tenir un company que va tindre una etapa de crisi i al tornar el van posar en un lloc que s'entenia com sensible, que era dins d'una furgoneta, sol, amb una emissora, 8 hores, rebent informació dient-li, porta allò a aquest lloc, sol. Si el problema hagués sigut intent de suïcidi, li estaven donant totes les actituds perquè no fes més que menjar-se el cap. I no és que els comandaments ho facin malament, sinó que no saben. I és aquí on l'acord vol fer èmfasi, en que la gent pugui acudir a algú que li informi de com hem de treballar. Perquè també és veritat que no podem culpabilitzar només a les empreses. Només a les empreses no són només els responsables. De fet, dins de la Seguretat Social, una de les nostres principals demandes, i després el nostre company, el secretari general Camil, ho explicarà més llarg, és la carència
de mitjans, de carència de professionals que hi ha en el tema de la salut mental. Per això, a la mesa, per poder parlar d'aquesta estigmatització i sobretot de com evitar-ho, de com evitar aquest prejudici sobre el tema de la salut mental, tenim companys, aquesta mesa la moderarà el nostre company Lluís Moreno Singla, que és el responsable institucional, juntament amb Juanjo Casado, de la Regió Metropolitana de Barcelona. I bueno, té tants càrrecs ja, que amb aquest seria suficient, però estarà la nostra companya Rosa Maria Pérez Bernalte, metgessa de la Medicina Interna de l'Hospital del Vendrell i companya de la Federació de Serveis Públics, en Fernando Cobano Escobar, responsable del Servei de Sociosanitari de l'UGT de Serveis Públics també, i Carlos Alcoba, responsable de Salut Mental i Estigma a l'àmbit laboral d'Obertament, l'empresa Obertament. Bé, jo no voldria allargar-me més i només fer èmfasi en un tema que és que seria, com dir-ho, interessant que avui sortissin bones praxis, si les tenim, perquè és la fórmula de contagiar-nos uns als altres. Jo sí que en sabem una bona praxis, la secció sindical de l'Hospital de Granollers ha aconseguit, no fa molt, ha aconseguit que l'hospital tingui un departament psicològic i psiquiàtric només per la plantilla de l'hospital. Això per mi és una gran praxis perquè els nostres companys sociosanitaris ho han passat molt malament i no valen només aplaudiments des d'un balcó. S'han de posar calés i s'han de posar fórmules, i que un hospital reconegui la valia de la seva plantilla i posi un departament especialitzat únic i exclusivament per la seva gent, per a mi és una bona praxis que hem de repetir i hem de contagiar. Sense més, li dono la paraula al nostre secretari general, en Camil Ros. Bon dia, gràcies per haver vingut. Encara que posi les 10:40, no patiu. Cada vegada abans, així anem movent, i per un tema també de salut mental, si a l'hora de l'oremus, que diríem Papiol, podeu estar, doncs millor, que és l'hora del quinto, perquè ens entenguem. Gràcies per estar avui en aquesta jornada. Toni, Raquel, con los cargos respectivos, gràcies per venir, i a la resta de gent que ens acompanyeu també de fora de la UGT. Jo crec que aquest acord té la importància que és el primer acord que signa i per tant que iniciem un camí. Ara ho tenim sobre el paper i hem d'iniciar un camí per fer-ho a la pràctica, en aquest cas a la ciutat de Barcelona, i poder portar a la pràctica moltes polítiques que són necessàries. Nosaltres, la UGT de Catalunya, i això en Bonet suposo que ja ho explicarà, des de fa ja molts anys, amb l'Estratègia Catalana de Salut i Seguretat en el Treball i des de l'àrea externa, la Secretaria en el seu moment de Salut Laboral i després en el marc d'altres secretaries, però que sempre el tema ha tingut una part important. Perquè, mireu, us poso un exemple de quan jo tenia altres responsabilitats i coordinava els temes de salut laboral, que van començar a fer coses en l'àmbit de l'ergonomia. I semblava que també, foten uns noms molt raros, l'ergonomia són les postures i aquestes coses, però semblava que era un tema menor, és a dir, hi ha malalties, algunes en aquest cas professionals o no, o derivades del mercat de treball, que algunes són importants i unes altres no tenen tanta importància, tant per les empreses com fins i tot per la gent que treballa. I això de les postures, si tens bones, males postures i després el derivat que et venia, no tenia importància. Però vam començar-ho a treballar precisament a CB Treballs, que han continuat amb una gent de la UPC, i vam començar a obrir un camí. Després també ja van començar els temes de salut mental. Els temes de salut mental també tenen la mateixa consideració. Són malalties menors que no tenen importància. No tenen importància fins que te l'afecten i et trobes. I per tant, és important que amb aquest debat, i quan estàvem fa poc també mobilitzar-nos a l'ICAM
no? Per lo que van lents els tribunals i d'allò, ja ho situava, dona la sensació moltes vegades que la salut en el treball té categoria de segona. Amb la salut i especialment amb el Covid i altres moments, sí que la salut ha agafat un pes important en les polítiques, però després quan anem a la derivada que és la salut en el treball, i penseu que moltes de les coses de salut que tenim són provocades per la nostra activitat laboral, perquè és el lloc on passem segurament més hores, doncs no tenen ni la mateixa importància, ni els mateixos tractaments, ni la mateixa rapidesa, entenent la rapidesa de la sanitat pública, que no és que vagi excessivament ràpid, però l'altre encara va més lent. No? I per tant, situar l'element de la salut mental no és una moda del Covid. El Covid és veritat que nosaltres sempre aprofitem les oportunitats. I quan una cosa es posa una mica de moda o de debat públic, doncs, i si ja hem anat ciutadans, doncs estirem i la situem. I hem d'aprofitar aquesta situació. Però ja passa d'abans. No? Que ens putegin a la feina ja ve d'abans. No? I si et putegen a la feina, doncs després acabes tenint, doncs pots acabar amb situacions d'estrès o amb situacions de depressió. Si la precarietat laboral, no? Que amb la reforma laboral, que esperem que continuï anys i els cracs aquests que no guanyin les eleccions i no ens la deroguin, està creant més estabilitat en el mercat de treball, doncs haurem d'anar reduint la precarietat laboral i per tant hauríem d'anar reduint l'estrès a la feina. No? Perquè és veritat que anem amb una societat que cada cop va més estressada. El conjunt tot és ritme, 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 que i al final patem. Però no ho podem reconèixer, perquè si patem som uns fracassats de la societat. No? És a dir, si tu, no ho sé, ets hipertens i et prens la pastilla cada dia, no passa res, ho pots explicar. Si tu cada dia t'has de prendre un ansiolític, no ho pots explicar. Bueno, ho pots explicar, eh? Però ja, saps? I aquest és un element, no?, molt, molt determinant. I per tant, per què? Si al final les dues coses són malalties, no? Fins i tot l'hipertens és crònic, no? I l'altre no. Fins i tot podia ser, entre cometes, pitjor, si hi hagués alguna cosa pitjor. Doncs aquesta situació de tindre'ns d'amagada la situació... I després què passa? Quan tu entres a la situació, no?, d'allà més estrès de pressió, que normalment és una acumulació que pot ser provocat en l'àmbit del treball pel ritme de la feina o per la pressió que hi hagi o per la situació que estiguis, però també pot vindre derivat de la teva vida personal, no? Quan fas que petes o que estàs d'allò, què et diuen? Pren-t'ho amb més tranquil·litat. Eh? Doncs no. És una malaltia com qualsevol altra. I una part molt important, que és el cap. No? Per tant, totes aquestes qüestions s'han de poder solucionar. S'han de poder solucionar amb polítiques públiques, però, evidentment, s'han de poder solucionar amb un mercat de treball millor. Segurament ara surten més problemes de salut mental que fa uns anys, quedaven amagats, moltes d'aquestes situacions. No? I primer som ja les treballadors i treballadores que hem de perdre la por doncs, anar al metge per aquesta situació o... No, jo no em vull prendre pastilles, no? Eh? Una d'altra de les qüestions que es diu, perquè és un, no? És una cosa, no? Una pastilla d'aquestes i de les altres t'estàs fotent fins al cul d'ibuprofenos, que segurament t'estan fent més mal que poder-te prendre doncs, un ansiolític, un tranquimacin o el que sigui, no? Primer, per tant, hem de fer una cultura en la part que ens pertoca a nosaltres en el mercat de treball per poder dir que no passa res i que s'ha de tractar i que si es tracta preventivament i en temps és millor. No? I per tant, aquesta cultura, i aquesta cultura, en molts d'aquests casos, en el mercat de treball, bueno, la resta de la societat també, d'activitats, però van relacionats amb el ritme de treball, amb l'estrès, amb allò que deia, amb una cançó del Raimon que deia tot és urgent i mai res no s'acaba. No? Doncs, anar i introduir un altre ritme de treball. Es pot treballar menys i produir més i segurament no acabes anant tan estressat. Poso un exemple que expliquen només la meitat de la pel·lícula i ara me va huevo per sacar-ho tot tema o no, però bueno, va relacionat que és
quan sempre, saps quan s'explica allò del Henry Ford, no?, que és el que va dir, no?, allà a principis del segle passat, que el que es tenia que fer era que els seus treballadors poguessin comprar els seus cotxes, no? No? Que era un concepte. Va prendre dues mesures perquè això es produís, que aquesta és la part de la pel·lícula que no s'explica. Va baixar la jornada de treball i els va pujar el salari el doble. No? Bueno, doncs potser, quan a vegades diu, doncs no estaria malament, eh?, que anéssim a les 32 hores i ens pugessin el doble el salari. No? I això què té a veure? Els ritmes de treball. És a dir, quan nosaltres plantegem, no?, continuar amb el camí que es va iniciar, que fa ja molt temps que està, per dir-ho així, encallat, de la reducció de la jornada de treball, perquè és que el 2019 celebràvem els 100 anys de les 8 hores, no? I com jo dic a vegades en molts llocs, bueno, potser ja va ser hora que les anem reduint, no?, i que anem cap a les 32. Doncs és perquè la gent pugui viure i treballar millor. Quan en aquell moment, quan feien la campanya d'ahir, quan ho deia en algun lloc públic amb empresaris, fotien una cara que deien, dic, el que hem de fer és, el que marca l'evolució del progrés és treballar millor, treballar menys, aquí ja començant a fer mala cara, i cobrar més. I ja la cara que feien ja ni us cuento, no? Doncs és això. I dintre d'això, doncs viurem millor i, evidentment, tindrem una millor salut. Però al mateix temps, del mercat de treball, cal situar-ho a la sanitat pública. Amb els dos exemples que he començat a l'inici, amb el que he començat de l'ergonomia i amb el de la salut mental, quanta fisioteràpia hi ha a la sanitat pública? I quant suport, no?, amb salut mental de psicologia, psiquiatria, hi ha per tractament? Si tu tens problemes de fisio relacionats amb el treball, tu has de pagar tu. Jo a l'esquena, de cintura en amunt, per l'estrès, me quedo medio tieso. Jo cada tres setmanes, un mes, a vegades, depèn dels lius que em foto o no em foto encara més, doncs a lo millor són menys de tres setmanes, això jo. Bueno, doncs vale, sí, jo em puc pagar els 40 euros, no? Però a lo millor hi ha gent que no se'ls pot pagar i està en una situació, entre cometes, pitjor que la meva, perquè jo no ho tinc cronificat en el sentit de tindre'm, de fotre'm xutes o aquestes coses, que si no, doncs, ho faria, no? Doncs, i amb el tema, doncs, de suport psicològic, allò tampoc hi és. Per tant, la sanitat pública potser feia falta, però potser no estava dintre les prioritats fa 20 anys enrere. Però és que fa 30 anys enrere, o 40, quan es constitueix en part l'estat del benestar actual, tampoc les polítiques de suport a la gent gran, de residències i d'altres, no hi eren, i encara estem trampejant i fent. És a dir, hem d'anar adaptant l'estat del benestar a les noves realitats. No? I per tant, doncs, esperem, doncs, que aquest acord serveixi per això, per marcar línies, no?, perquè també apretem a l'administració, a l'Ajuntament de Barcelona, que tenen pasta, no?, hi ha ajuntaments petits, però que tenen pasta, ara la Raquel fa que no escolta, perquè puguem fer pues, elements pioners, però que puguin marcar, i que pugui algú dir, pues, d'aquí un o dos anys, no?, amb un altre ajuntament o no sé què, o fins i tot a la Generalitat, no?, puguem dir, no?, Generalitat, heu de fer allò que hem acordat i hem fet a l'Ajuntament de Barcelona, que és sempre el que fem. Quan pillem alguna cosa, algun lloc bo, unem d'allò, com hem fet amb temes de contractació públiques o d'altres. No? I aquí hi ha responsables de salut i seguretat en el treball de la UGT, no?, i delegats i delegades que esteu en els centres de treball fent aquesta feina diària, per tant, que ja no us ve de nou, agrair aquesta feina que feu. Perquè és més fàcil muntar un pollo per un increment salarial, tot i que és difícil que ens ho donguin, però segurament sindicalment pot ser més agraït, però si no tenim salut ja ens poden pagar el que ens paguin de salari. Per tant, és tan important tindre un salari digne com bona salut. Moltes gràcies.
Vale. Ara estem aquí, ja està. El David de Manguzzi, sisplau, un fort aplaudiment, director dels Serveis de Salut Pública de l'Ajuntament. El company Josep Bonet, coordinador de Prevenció de Riscos Laborals d'aquesta casa, de la UGT. I ara em permetreu abans, companys, un atracament. Raquel, ens adreçaries unes paraules, sisplau? Raquel Gil, companya d'aquesta casa, regidora de l'Ajuntament. Jo faig la via curta per pujar, si no. Res, només volia aprofitar, quan ens van dir que estaven fent aquestes jornades i l'Omar ens va passar el programa i de més, no sabíem molt bé com estaria constituït l'Ajuntament a dia d'avui i per això vam dir de fer-ho a nivell tècnic, però ja que parlem i abans de que els companys puguin entrar en els temes, sí que volia fer dos comentaris per emmarcar com vam arribar amb aquest acord de la salut mental. No? Aquest acord s'emmarca amb tota una sèrie de plans de salut mental que s'estaven portant a terme des de l'Ajuntament de Barcelona, amb el que segurament després el David podrà entrar en més detall de tots els serveis que s'estan oferint a la ciutadania i de més, perquè efectivament, i com deien tant l'Omar com el Camil, no només és un problema greu, sinó que és un problema que fins ara era molt invisible, que ara ha explotat amb visibilitat que no amb casos, però que ens trobem és que falten els recursos per fer front a aquestes necessitats. I és veritat que ens hem centrat segurament en un primer moment amb els joves i amb la infància, perquè són amb els que vinculats amb la pandèmia han tingut un impacte més gran en temes de salut mental, però quan fèiem el repàs de tots els temes no podríem no parlar de salut mental i feina. No només, com explicava el Camil, perquè hi ha persones que pateixen situacions de malalties de salut mental i tenen una feina i això els comporta, evidentment, més estrès o més problemàtiques, sinó perquè moltes vegades les pròpies condicions laborals acaben generant aquests problemes de salut mental. I això enteníem que els sindicats i especialment totes les persones que treballeu com a delegats en prevenció de riscos laborals, era molt important que tinguéssiu el màxim d'eines, les que ja us posa la vostra organització a l'abast, les que hi ha d'altres administracions, però que també coneguéssiu les que la ciutat de Barcelona estava fent i que en penséssim de noves conjuntament. Però aquest acord el que volia dir era això és important, això ens preocupa com a ciutat, com a organitzacions sindicals i com a organitzacions patronals, que també és important perquè és l'altra part de la moneda, i a partir d'aquí explicar-nos molt què estàvem fent en aquests àmbits i sobretot què podem fer de nou, de diferent, i com entre nosaltres podem ajudar-nos a multiplicar els efectes d'aquelles coses que fem. Per tant, supercontents de que avui hi hagi aquesta jornada, perquè com deia l'Omar és la culminació de molta feina, no només meva, evidentment, de molts equips, alguns d'ells capitanejats pel David, que han estat treballant amb tots els elements de salut mental des de la ciutat, però creiem que aquesta porta que hem obert també de treballar conjuntament, no només a nivell de ciutat, sinó també a nivell de mercat laboral, ens ha de fer més forts i ha de fer que tot allò que fem no només tingui més sentit, sinó que arribi a més persones i que multipliquem entre tots la feina que fem. Per tant, gràcies per la feina que feu, per la que fareu, per haver-me deixat aquests dos minuts, tot i que no estigués al programa, però com que l'Omar avui ha sigut molt generós amb la inauguració, ens ha deixat temps a tots per poder parlar en temps, i amb moltes ganes de sentir el que heu de fer i a la vostra disposició, com sempre, per temes de salut mental, però també per qualsevol d'altre. Com a regidora de promoció econòmica de ciutat, crec que ens continuarem trobant molt i això també em fa molta il·lusió. Gràcies a tothom. Bé, sí, se'm sent, perfecte. No m'agradaria començar sense dir una frase, com que en Camil és tan fan de les cites. Hi ha una cita d'Alícia en el País de les Meravelles que quan està parlant l'Alícia amb el barretaire li diu, estic boja. I ell li contesta, sí, estàs boja, però et diré una cosa, les millors persones ho estan. Amb la qual cosa, ara sí que m'agradaria ja entrar una miqueta en matèria. Val? Desconeixia totalment aquest acord, ho haig de dir, soc totalment, estava inalvis. Me l'he llegit, és extraordinàriament interessant i sí que, bueno, com que ja ha parlat la Raquel, us hem posat una miqueta al dia i hem focalitzat una miqueta en què consisteix aquest acord, el que sí que us puc dir
a les administracions, sobretot en tu, que el compromís que tenim des d'aquesta casa, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, és difondre aquest acord, garantir que aquest arribi als centres de treball i sobretot consolidar i enfortir tot aquest treball, aquesta feina tan feixuga que heu fet, perquè considero, havent-me llegit l'acord, que sincerament és una de les millors eines que podem tenir per dur a terme la nostra acció sindical als centres de treball. I ara sí, ja, tot teu, David, i ens ha preparat un PowerPoint, crec, que sí? Sí. Jo crec que no hi ha, perquè allà és on te tenen. Vale. A veure, això m'has dit que era aixequi, perfecte. Funciona? Sí? Sí, impressionant. Bon dia, hola. No se sent? Sí? Vale, perfecte. Bé, moltes gràcies a la UGT per organitzar aquesta jornada. La veritat és que és una oportunitat fantàstica per promoure i donar a conèixer aquest acord i esperem que l'aprofiteu per fer-vos en ressò a les vostres empreses i centres de treball per augmentar les adhesions i la xarxa que volem construir d'empreses adherides a l'acord. I també ha sigut un plaer que aquesta coincidència que la Raquel ahir fos nomenada regidora i avui vingués, perquè realment ja ho han comentat els companys que nosaltres vam posar les bases, no? Des de l'àmbit de salut vam intentar teixir aquest consens tècnic, però hi va haver un consens amb les centrals sindicals i patronals que es va liderar des del seu comissionat en aquell moment. Bé, simplement també ubicar qui som a la direcció de salut. Per entendre, nosaltres no som els referents de prevenció de riscos laborals de l'Ajuntament, no som els experts de la matèria, com és per exemple el Josep UGT, o com per exemple tenim el Departament de Prevenció de Riscos de l'Ajuntament, liderat per Pere Luque, que també ha participat en elaborar les bases d'aquest acord i són aquells que fan les accions de promoció de salut de la plantilla i de prevenció de riscos de la plantilla. I nosaltres el que ens dediquem com a direcció de salut, actuem en determinats reptes de salut de ciutat, necessitats de salut no cobertes, i intentem generar a vegades serveis i moltes vegades el que intentem generar són aquestes respostes col·laboratives entre administració, entre entitats, entre diferents nivells d'administració. Llavors, tant en salut mental com salut laboral són dos àmbits que treballem, on tenim espais de treball, i tant des d'un espai que és el marc del pla de salut mental, amb la taula de salut mental de ciutat, la taula de salut mental de districte, es va determinar que era important tenir una focalitat en l'àmbit del treball, i també des del Consell d'Assessor de Salut Laboral, que és una petita joia que tenim a l'Ajuntament, on podem seure a la mateixa taula Foment del Treball, PIME, Comissions UGT, la Societat Catalana de Salut Laboral, l'Agència de Salut Pública de Barcelona, etc. i altres referents de l'àmbit de la prevenció de riscos, però amb aquesta mirada àmplia de salut i treball, més enllà del propi marc normatiu, sinó amb aquesta mirada de promoció. Llavors també va ser un tema que va prioritzar treballar el tema de la salut mental. I així va ser, no?, com vam arribar a aquest acord l'any passat, a presentar-lo al maig de l'any passat, però hi havia tota aquesta base on el Consell Assessor de Salut Laboral havia estat treballant durant mesos sobre recomanacions de cara al món del treball i de les empreses de com abordar la salut mental a l'àmbit laboral, i aquestes recomanacions que ens disposàvem a difondre com a Consell vam veure que seria un marc interessant, no?, generar aquest acord i aquesta base de tenir Ajuntament i les Foment, PIME, Comissions UGT presentant aquest acord, i si ens comprometem a que cada cop més empreses de la ciutat signin aquest full de ruta. Teníem uns marcs molt interessants, hi ha parlat del Pla de Salut Mental, també hi havia l'acord de Barcelona per una ocupació de qualitat, diguéssim, per tant, aquesta confluència de diferents mirades va portar a presentar aquest acord conjuntament entre aquestes cinc grans organitzacions promotores.
Llavors, els perquès, crec que els motius s'obren, no? Ja s'han dit a la introducció, nosaltres apuntàvem aquí, ai, perdó, això no és el punter, vale. Aquest, vale. Que tenim dades, no? Tothom tenim molt present que la pandèmia ha portat una pandèmia lligada, una epidèmia de salut mental també lligada durant i després, i les dades de la ciutat de Barcelona ens confirmaven com indicadors que el 2016, no, quan es mesura mala salut mental amb 12 preguntes que es fan a tota la població en l'enquesta de salut de Barcelona, el 2016 estàvem per sota el 20%, i ens vam trobar que el 21%, el 31% de les dones i el 21% dels, 22% dels homes tenien mala salut mental d'acord a aquest qüestionari que s'havia realitzat any rere any. Això en la població major de 15 anys. Centrant-nos en l'àmbit laboral, evidentment, tothom tenim l'experiència, no?, de com podem tenir persones al nostre voltant que poden patir problemes de salut mental en la, bueno, des de en la seva trajectòria vital i professional, que aquest malestar, tant el malestar emocional com els problemes més greus tenen evidentment repercussions en el rendiment, en el benestar de, de tot l'equip i aquest gran problema de l'estigma, no?, que ha sorgit i que ho comentava el secretari, no?, de com, bueno, molt sabem, no?, que és molt comú dir pues, tinc una baixa perquè he patit un accident, perquè he tingut una grip, però no explicarem o buscarem altres maneres de buscar, d'explicar quan el problema ha sigut un problema de salut mental, no? I tot i que sigui un problema molt estès i molt, molt comú, no? Quan veiem les estadístiques de motius de baixa mèdica, cada cop està escalant posicions a la problemàtica de salut mental. I com les persones amb un trastorn tenen moltes dificultats d'inserció en el món laboral i per tant això també és tot una línia molt important a treballar a les empreses, com amb aquelles persones que han patit una baixa, pues, el retorn, la reinserció, pues, tenim moltes experiències i sabeu que pot haver molts més motius. Llavors, el decàleg, no?, en què que d'alguna manera les empreses que s'adhereixen a l'acord han de subscriure, no?, que d'alguna manera s'han d'adherir a promoure aquests principis a la seva empresa, no? Llavors, comencem per una base, el secretari també apuntava que evidentment la salut no depèn només de que fem intervencions de petita escala de promoció de la salut, sinó depèn de com són les nostres condicions de vida, com són les nostres condicions de treball i, per tant, evidentment, aquestes condicions laborals, millorar-les és clau per, com a condició prèvia i necessària per a aquesta salut mental en l'àmbit laboral. Evidentment, doncs el temps de treball, el salari són elements clau i el control sobre les condicions de treball. Hi ha molts elements, no?, els tradicionals riscos psicosocials, però anant més enllà, no?, totes aquestes condicions d'ocupació són clau i per tant les empreses no poden fer tot això, o sigui, fer tot això sense oferir unes bones condicions laborals evidentment és seria una contradicció. Bé, llavors comentava la Raquel, no?, que des de l'impuls del pla de salut mental hem posat en marxa diversos recursos de ciutat i aquí proposaven que les empreses amb treballadors a Barcelona els hi expliquin, els hi fessin conèixer aquests recursos. També, com a tercer punt, temes de sensibilització dels treballadors i treballadores per conèixer els factors de l'entorn laboral que influencien el benestar emocional i poden generar situacions de malestar psicològic i, més específicament, fer capacitació de plantilles, de delegats i d'altres persones de les organitzacions per tenir més persones amb capacitat de ser referents de benestar emocional, un concepte, no?, que sàpiguen què fer quan jo veig que una persona del meu entorn laboral està passant per un mal moment, què li puc dir, com em puc adreçar, on el puc dirigir, i tota aquesta dificultat que tots tenim de no saber molt bé què fer amb aquestes situacions en què veiem que està passant alguna cosa. Formació, bueno, comprometre's a fer formació sobre recursos d'afrontament tant als equips de direcció com a les persones treballadores i sobre
els dispositius d'atenció existents tant dins de l'empresa com a fora. El tema de la inserció que dèiem, no, és tot un gran paquet en què des de fa molts anys s'estan fent moltes coses i hi ha moltes organitzacions implicades, però que ens semblava clau reflectir-ho en l'acord. Hi ha d'haver un compromís a fomentar la integració laboral de persones amb trastorn mental i una línia de tolerància zero amb l'estigmatització. El tema de factors de risc psicosocial, evidentment, és una altra d'aquestes precondicions clau, o sigui, la normativa estableix que s'ha de fer aquest anàlisi de riscos i aquest treball de prevenció de riscos psicosocials, no? Hi ha una obligació legal, però bueno, efectivament, per tant, s'ha de recordar que és una obligació legal, però que s'ha d'intentar anar més enllà del mínim requerit per fer més coses per reduir aquests factors de risc. Un setè punt, parlaven de programes específics de prevenció de trastorn mental, o sigui, amb participació de persones treballadores en identificar situacions de risc i cercar solucions. Un punt específic sobre l'assetjament psicològic a la feina, hi poden haver promovent protocols específics, per exemple, no? L'Ajuntament va promoure té un protocol propi i per tant, bueno, ens fèiem ressò d'aquesta importància de tenir protocol per combatre l'assetjament com un factor clau de generació de problemes de salut mental. Sabem tots quan anem a fer la revisió de l'empresa, pensem, ens han fet preguntes, pensem si teníem un problema de salut mental, una situació de malestar, ens l'haurien detectat, ens hauran fet 400.000 analítiques i proves i audiometries, però què es fa per detectar problemes de salut mental que són tan prevalents, no? Que el 30% de la població adulta els està tenint. Es fa alguna cosa i per tant, bueno, avançar en aquesta línia i avançar en la coordinació evidentment entre els serveis de prevenció de riscos laborals i la xarxa de salut mental, no? Molta més coordinació, qui detecta, no? A vegades la xarxa de salut mental li poden arribar a situacions d'una persona que està treballant, o no? Quina interacció fem amb els serveis de prevenció de riscos, també per l'adaptació dels llocs de treball, és un tema que sortia, i al revés. Per tant, déu-n'hi-do el que en teoria qui s'adhereix es compromet, però també plantejàvem el que ens interessa ara és tenir, no ens preocupa, el que volem és un compromís de les empreses no a complir a rajatabla aquests principis, sinó a tenir voluntat de treballar-los, voluntat d'avançar, voluntat de millorar. I per això plantejàvem una adhesió que vol dir un primer nivell que és dir jo dono suport a aquests principis, crec que són correctes, me'ls crec i intentaré, parteixo d'on parteixo però m'hi poso, no? I comunico a la meva organització que m'hi he posat. Aquest seria el primer nivell. El segon nivell és també fer primer dir vale, no només m'adhereixo a aquest principi sinó diré que estic compromès per fer determinades accions, el meu pla d'acció, tinc un pla d'acció per complir almenys alguns d'aquests objectius, avançar, informar la resta informar-nos sobre les accions que està fent, deixar que les compartim amb la resta d'empreses adherides a la xarxa, compartir voluntat de participar en aquesta xarxa d'empreses adherides. Ara mateix, clar, tenim un gran repte que és l'adhesió d'empreses a la xarxa, comentàvem, portem un any, de moment estem a 13 empreses, o sigui que més les organitzacions promotores, per tant, tenim molta feina, evidentment hem tingut moltes circumstàncies que ens han frenat en aquest inici, però aquí sembla que costi donar el pas, igual que costa, no? Hi ha quasi un estigma en dir, vale, jo em comprometo a treballar amb la salut mental, potser no sabem si a les empreses pot fer por haver de dir a tots els seus treballadors estic adherit a aquest acord, no? I per tant tot el que pot arribar de bueno, pues, si estàs adherit a aquest acord pues això no funciona, no? En tot cas, no, clar, evidentment com si els que sou delegats sindicals us animem a que demaneu a la vostra empresa adherir-se, però des d'aquesta voluntat de que no sigui haver-ho de complir tot perfectament, sinó unes ganes de treballar, ganes d'avançar i de fer més coses en aquest tema i col·laborar i trobar-se amb altres i veure què estan fent. També, a part de demanar a les empreses compromisos, en el document veureu que l'Ajuntament ens comprometíem específicament, evidentment, a treballar per aquests principis, però
i especialment no, dintre compromisos específics per ajudar les empreses aèries a l'acord a avançar. No? I llavors, evidentment, un compromís era treballar la promoció de la salut mental dins la mateixa plantilla municipal per ser una organització referent, però hi ha bueno, tota una sèrie de compromisos que ara no els llegiré, jo entenc que la presentació us l'enviaran, però seria no, per donar eines a qui treballi a les organitzacions que s'adhereixin, per exemple, no? Configurar un banc de recursos d'experiències i bones accions que formen part de l'acord, no? Veure una mica, intentar fer aquesta comparativa d'experiències per donar idees a les empreses de què ja estan fent altres i què es podria fer. Bueno, el tema, hem parlat de capacitació sobre els suports en salut mental, aquesta és una línia que tenim en el nostre pla de salut, del nou pla de salut mental 2023-30, hem plantejat no, una línia del tot aquest tema de saber donar aquests primers auxilis o primers suports a les persones que veiem que tenen dificultats. Això és una cosa que volem oferir, volem preparar una oferta formativa conjunta de la ciutadania, per tant, també es pot poder posar a disposició de les organitzacions que participin en l'acord. Per tant, l'adherir-se a l'acord és també tenir accés a un seguit de recursos i de suports per avançar en aquesta línia. Evidentment l'acord està penjat, us passarem ara no cal que us la copieu, entenc que si us l'envien tindreu podeu trobar el text íntegre, si ara busqueu a Google l'acord Barcelona cuidar la salut mental a la feina, ho trobareu, però us donarem l'enllaç correcte i també tant el text com el formulari d'adhesió que algun referent de l'empresa, que pot ser doncs una persona de l'àmbit de prevenció de riscos, etc., pot fer l'adhesió de l'empresa o de l'organització a l'acord. Llavors, què estem fent en concret des que hem posat en marxa aquest acord? Ja de seguida teníem una base que era això, el Consell Assessor de Salut Laboral ens havia ajudat a preparar un primer catàleg de recursos que ja està disponible online de diferents, des de guies les guies que elabora el Ministeri, ara no em surt l'entitat que també són part del Consell, les NTPs, les guies tècniques, les notes tècniques de prevenció en l'àmbit de la salut mental a recursos específics, recursos internacionals, etc., un primer catàleg de recursos per a les empreses que volen començar a treballar en aquest àmbit i també recursos disponibles per a les ciutadanies professionals. Aquesta voluntat de constituir la xarxa d'empreses i organitzacions, no? Per tant, de moment tenim les 13, estem contactant amb elles i oferint informació, etc., però la voluntat d'anar-la ampliant i d'anar-la tenint viva, no? I reunint, fent reunions periòdiques, compartint experiències, etc. Hem preparat un recull que ja hem enviat a les 13 empreses adherides de continguts formatius per promoure la salut mental i el benestar emocional. Diferents entitats públiques, privades, socials, etc., fan ofertes de cursos i de diferents manuals, etc., i això hem fet un primer recull que anirem actualitzant. Nosaltres des del Consell de Salut Laboral de l'Ajuntament promovem cada dos anys el Premi de Salut Laboral Ignasi Fina, que distingeix projectes que treballen en la prevenció de riscos laborals, i aquest any per primera vegada hi ha un premi específic, no, una categoria específica amb la seva dotació pel millor projecte que sigui en l'àmbit de la salut mental. I la idea és que quan al novembre fem el lliurament del premi faríem una jornada d'experiències en salut mental a la feina, que això també us comento això una mica més sobre el premi. Com us deia, no? Està oberta la convocatòria, per tant, animar qualsevol professional, equip de treball, col·lectiu, servei, institució, empresa a presentar la candidatura de la seva acció amb impacte en la prevenció de riscos laborals i promoció de la salut laboral en aquest premi. És una candidatura que el termini està obert fins a l'agost, i com us deia, no? El premi té una notació de 6.000 euros, però la millor, evidentment, si el premi el guanya una experiència en salut mental ja tindrà aquest premi, però si el guanya un altre tipus d'experiència
hi haurà el millor projecte en salut mental tindrà aquesta dotació de 2.000 euros i en segon lloc també estem utilitzarem tant les candidatures del premi com a primera base per un recull d'experiències, però a més hem habilitat aquesta adreça de correu on en el cas que la vostra organització o altres que conegueu tenen experiències interessants en com aborden la problemàtica de salut mental a la feina, doncs hem obert aquesta recollida amb la idea de poder-les compartir amb les empreses adherides a l'acord, estimular l'intercanvi, algunes experiències presentar-les en aquesta jornada i també tenim un altre projecte dintre del Consell, que és l'Observatori de Salut i Treball, que tindrà aviat un banc de bones pràctiques i també seleccionarem algunes de les experiències perquè estiguin en aquest, les que compleixin els criteris per estar al banc de bones pràctiques estaran en la web de l'Observatori de Salut i Treball com a bona pràctica en salut laboral i en salut mental a la feina. Crec que això era el que us volia explicar, espero haver anat prou ràpid i en qualsevol cas obert a preguntes i el que necessiteu. Gràcies. Moltes gràcies. Dani, bueno, ja he fet bé, no resum un altre cop l'acord, que l'ha explicat molt, molt bé aquí el company. I ara, en Josep, explica'ns, aviam, què és el que podem fer des de l'àmbit de prevenció de riscos laborals per evitar... Sí. O per com a mínim per fer de la vida als treballadors. Ja fem coses. Se m'escolta bé, oi? Bueno, bon dia i benvinguts i benvingudes a la jornada. Gràcies per ser-hi. Començarem una dada. L'any passat, per primera vegada en la història, que se sàpigues, els accidents no traumàtics han superat tant per molt els accidents traumàtics. O sigui, les morts per infart o per vessament cerebral han sigut molt superiors a les caigudes d'alçada que eren number one, no? Això és problemàtic, el tenim que mirar, això, I aquest any el camí és el mateix o pitjor que el de l'any passat. Les dades que tenim en l'actualitat es fan preveure que tot això ve degut a que treballem massa de pressa amb empresaris o empreses tòxiques per la salut mental de les persones treballadores, perquè la casuística és massa ampla, no? Per pensar que tothom té un atac al cor perquè té una sintomatologia, no? No. Jo crec que això és molt degut a que ens fan treballar d'una manera bestial amb unes condicions de precarietat laboral bastant intenses, amb la qual la gent pateix molt el treball. I no cau gent gran, cau gent jove. O sigui, no tenim totes les dades de l'edat, però per el que podem més o menys deduir quan s'arriben els accidents mortals és que són totes les edats. Gent jove, gent més gran... És un problema que a nosaltres, la veritat, ens preocupa moltíssim. Vale? Dit això, aquesta dada, agrair a l'Ajuntament que ens ha fet partícips d'aquest acord en el qual jo personalment he disfrutat molt, perquè m'he trobat amb gent que coneix molt bé el món de la prevenció, que coneix la problemàtica de la salut mental a les empreses, i em basaré amb el punt de les adhesions a l'acord. Les adhesions a l'acord, nosaltres es van comprometre a fer feines respecte a la salut mental. Vam fer l'any passat una jornada al Dia Mundial de la Salut Mental, una jornada molt completa, molt interessant. Abans ja havia la Federació de Serveis Públics ja havia fet alguna coseta, en la que va participar també l'oficina tècnica a petició que se va anar a davantar i me'n sembla molt bé. Van fer una jornada molt bonica, online, però molt bonica. I gràcies companys i companyes per fer aquesta tasca. I la veritat és que tenim més coses preparades. Vam parlar dels riscos psicosocials i la salut mental. El lema que posàvem a la nostra jornada era sense salut mental no n'hi ha salut. És impossible tindre salut si mentalment no estàs perfecte. L'Organització Mundial de la Salut defineix la salut
com el benestar físico, psíquico i mental pleno i no merament l'ausència de l'enfermedat, amb la qual no es donen les condicions a les feines per dir que tenim una salut plena. Vam parlar de la vigilància de la salut mental, que és imprescindible. El David també ha fet està dintre d'un dels punts, la vigilància de la salut. Nosaltres detectem amb els serveis de prevenció, principalment serveis de prevenció aliens, que no es fa molta vigilància de la salut mental. Pràcticament no entra, vigilància de la salut no entra ni al tema dels psicosocials. De saber si tu tens un problema a casa o el tens a la feina. És un tema que preocupa molt. Després, les emocions que se tenen a la feina. Nosaltres, on estàvem negociant en el grup de treball de la salut mental, quan vam passar una guia sobre com actuar en el cas de la mort d'un company a la feina, cadascú portem el dol a la manera que el portem, i bueno, les empreses és com que això no és un problema pels altres, no? Que morin company al costat teu. Jo he tingut la desgràcia de patir-ho amb un company a ITFO i la veritat és que es deixa molt tocat. Però ningú et dona solucions, t'has d'espavilar tu. I jo crec que són les empreses les que t'han d'ajudar, és un company de feina. Que quan arribes a la feina i veus el lloc on estava treballant, pues, penses en ell, te fa mal al cor. Són coses que aquestes emocions ens porten a problemes mentals. ¿Vale? I luego el marc laboral dels riscos psicosocials i la salut mental. Hem fet la jornada de la salut mental aquest any. Hem parlat d'alguna cosa que més o menys s'associa a la salut mental, que és el tema de les addiccions. Què te porta l'addicció a la salut mental, al problema mental, o el problema mental te porta a l'addicció? Rullades. I totes dues coses és una malaltia. No són vicis, no són coses estranyes, són enfermetats. Estem malalts perquè tenim un defecte, un problema de salut mental que ens pot portar, i segurament ens està portant a molts, ens portant doncs, a tindre una addicció. Hem detectat una quantitat d'addiccions que abans de la pandèmia no existien o no es veien, però la pandèmia les ha fet floreixer, i que aquestes addiccions, com que estan estigmatitzades, doncs acaben sent un problema també de salut mental. ¿Vale? Per aquest any tenim preparat fer una guia sobre el síndrome del burnout, l'estar quemat, que també es rulla molt amb aquest tema, i una jornada sobre el tema del síndrome de la burnout, perquè per nosaltres seguim dient és molt preocupant el que està passant amb el tema de la salut mental. Cada vegada tenim més gent amb aquest problema i crec que tot això ve per condicions laborals que són molt dolentes, en què hi ha una violència psicològica dintre de les feines, en moltes d'elles, en moltes empreses. El que hem d'intentar i hem de lluitar és que aquestes empreses tòxiques passin a fer una prevenció més adequada, que és el que més costa, que creguin en la prevenció de riscos laborals per intentar reduir o eliminar aquests riscos. A mi em van fer un dia una pregunta que era: Josep, la prevenció és cara o és barata? I la meva resposta és: per tu la prevenció és una inversió o no? Si és una inversió, és la inversió més barata que té una empresa. Ara, si tu agafes com un cost, com un gasto, doncs clar, diràs que és car, no? Però no és cara la prevenció. Tot el contrari, la prevenció pot donar diners. No tens sancions, les assegurances no pugen, tens menys problemes, la gent treballa més i millor. Si la cuidem a la gent treballadora, la gent fa més coses. Quan estem tranquils, segurs i lliures de problemes d'aquesta violència psicològica que es dona moltes vegades a les empreses. I tot això són inputs que jo rebo. Jo faig molta formació i els inputs que jo rebo de la gent treballadora, dels delegats i delegades que venen a les classes, és molt preocupant. Poca gent et diu, no, a la meva empresa s'està molt bé, molt poca.
Per sort tenim algunes empreses que sí que fan una prevenció adient, que sí que estan treballant e intenten estar el millor possible, però tenim molta mancança, moltes mancances en les empreses. Nosaltres volem i volem aconseguir que les empreses i les organitzacions siguin més saludables, que promoguin el benestar i la salut en la seva empresa per poder arribar a aconseguir la nostra fita. Per aconseguir aquesta fita, nosaltres reivindiquem des del sindicat una figura que per nosaltres és molt important, un delegat territorial o sectorial, perquè no podem arribar a aquelles empreses on no tenim a ningú, no tenim afiliats, no tenim delegats, són empreses petitones, en les quals pues no tenim ni idea de què està passant dintre de l'empresa. I creiem nosaltres que és molt important saber-ho, que podem actuar, i ajudar, perquè moltes vegades creuen que des del sindicat només anem a castigar, i no és veritat. Anem a ajudar, a posar... També reivindico des d'aquí una cosa molt important, que és que es fa necessària les figures professionals de la psicologia. Psicòlegs, tècnics en prevenció que estiguin realment preparats per fer psicosocials, perquè se fan uns psicosocials bastant dolents, diria jo, ¿vale? I moltes vegades es fa un psicosocial i si ha sortit malament no el veu ningú, perquè manca la participació de les persones treballadores, dels delegats i delegades de prevenció. Moltes vegades no saben ni què s'han fet, ni on està aquest psicosocial que ha fet l'empresa, que això és llençar el diner a la basura, no? A la brossa. Per tant, nosaltres reivindiquem aquest tema, no? De que n'hi hagi professionals, psicòlegs que estiguin a l'empresa i tècnics en prevenció qualificats, perquè crec que les eines les tenim, el que passa és que estan infravalorades, no s'utilitzen d'una forma correcta. Principalment perquè no s'arriba a acords o no se proposen que aquesta eina sigui pactada entre empresa i treballadors. No, el Comitè de Seguretat i Salut d'empresa diu, farem el listes, bueno, doncs fem el listes. No, ho hem de pactar, perquè els treballadors i treballadores sapiguem quina és la problemàtica que tenim nosaltres en la nostra empresa. I hem de mirar quina és l'eina més qualificada per la nostra empresa. Per tant, si no tenim participació activa a l'hora d'escollir els psicosocials, el problema s'anirà fent més gran, més gran, més gran. Pitjor, no podem participar normalment quan hem de posar les mesures de prevenció. Moltes empreses sí que fan el psicosocial, es detecten els riscos, però després no es posen mesures preventives. De què ha servit el psicosocial? De res. Perquè l'important d'una avaluació de riscos són les mesures preventives. No és fer l'avaluació. És anem a fer el que diu l'avaluació. Quin problema tenim? Doncs anem a atacar aquest problema. Però l'avaluació de riscos té un problema principal, que és que està assenyalant a l'empresari com mal empresari. I això és un greu problema per a les persones treballadores. I nosaltres hem d'entrar en aquest món, obligar els empresaris i empresàries a que facin una prevenció el més correcta possible. Ja sabem que la prevenció no es fa en un dia, se'n fa amb molts anys per endavant. Jo vaig estar 10 anys treballant en un servei de prevenció i fins al quart, cinquè any les coses no funcionaven bé. Al principi costa, perquè has de convèncer l'empresari, has de convèncer els treballadors i treballadores, has de convèncer tothom. Però una vegada tot això tira cap endavant, perquè la gent ja sap el que és i té una formació i la gent s'implica. El problema és que ens trobem a les empreses que no tenim una bona informació i una bona formació en com fer les nostres tasques. Nosaltres des de la casa fem cursos de prevenció, no? Però és que em sembla que s'acabi tot aquí. L'empresa després, jo pregunto a les persones treballadores, en tu empresa t'han dado un curso? No. Bueno, sí, vino un dia una tècnica o un tècnic i nos habló una horita. Bona prevenció, no? Això és una informació i una formació molt bona. Una horita, cada 2 o 3 anys,
Tenim moltes mancances, vale? I després que en aquest tipus d'informació o de formació, el tema de la salut mental, on és? Pràcticament no es parla. No es parla d'aquest tema de la salut mental. Quan jo faig un curs de prevenció de riscos laborals i parlo de la prevenció bajo la perspectiva del género i parlo de la salut mental, la gente me mira como diciendo, ¿y este de qué habla, no? Bueno, pues es que la llei de prevenció ja diu que s'ha de fer això. Tenim una llei molt antiga, sí. I s'està pensant en fer una llei més moderna, sí. Però és que l'eina la tenim, el que passa és que no la utilitzem de forma correcta. Amb la qual cosa, les empreses, quan fan l'avaluació de riscos, els tècnics, fan l'avaluació de riscos, pràcticament no posen ningú risc que estigui relacionat amb problemes psicosocials. Tots són un tall, una caiguda, un no sé què, un no sé quantos, i tu dius, bueno, i el risc psicosocial on està aquí? A l'assetjament, on apareix? Ja sigui un assetjament, una violència psicològica o un acoso sexual. Eh? Els protocols, eh? Un protocol. Moltes empreses, perquè la llei 3 del 2007 de la igualtat efectiva entre dones i homes diu que les empreses han de tindre un protocol d'assetjament sexual o per raó de sexe, però després ens trobem que els altres dos tipus d'assetjament no es recullen en ningú lloc. O sigui, és com que a la gent no la acosen, no la violenten. Jo le llamo violència en el trabajo. Eh? Fijaros hasta dónde voy. Yo no le digo acoso, le llamo violencia, porque eso es violentar a las personas. Y ningú parla d'això. I és un problema que la gent té cada dia a la seva empresa, sigui amb el jefe o sigui amb l'encarregat o el supervisor, o li diguis com el diguis. Perquè a vegades l'empresa ni sap què està passant aquest tema, perquè es queda molt a baix. ¿Vale? I la veu de tot això sou les delegades i els delegats de prevenció. Necessiteu molta més informació, molta més formació per poder fer la feina que la llei diu que teniu que fer. Però no us deixen. Aquí és quan entrem als sindicats a barallar-nos amb les empreses. Jo he estat molts anys de responsable de salut laboral por ahí los territorios y cuando anava a las empresas se echaban las manos a la cabeza, ¿no? Digo, bueno, yo vengo a defender los derechos. No vinc a una altra cosa, vengo a decirte què és el que tienes que hacer. Eh? Que nosaltres tenim uns drets i que tu estàs obligat a fer-ho. Res més, no estem demanant ninguna cosa que no sigui nostra. És la nostra salut, és la nostra vida i la de la nostra família. Perquè si jo arribo a casa amb un estrès mental, qui ho paga? Els fills, la dona o l'home o qui sigui, no? O sigui que per mi és un tema molt delicat i tinc que agrair una altra vegada a l'Ajuntament l'esforç que ha fet, la paciència que heu tingut de vegades amb nosaltres, eh? I nosaltres amb els altres. Però jo crec que hem fet un acord realment molt bo i tal com li deia abans, això se tindria que traspolar a altres llocs, a altres ajuntaments, a la Generalitat, sobretot a tot el que és oficial, no? El que és un servei públic, que són els que per mi tenen que donar l'exemple amb el tema de la prevenció de riscos laborals. Tenim uns pactes, l'estratègia catalana de salut laboral. S'aplica aquesta estratègia en les empreses públiques? Pregunto. Bueno, aviam, que és que com que hi ha una altra mesa, tampoc no vull esgotar i exaurir tot el temps, amb la qual cosa. Jo em quedo amb el següent, recollint les teves paraules, eh? Mens sana incorpore sano, ens ha quedat clar des del primer moment, que és el que en definitiva venies a dir. Recullo també el que has dit del dol d'una companya, de la mort d'un company o companya, acompanyi a la feina. Aquí tenim a la Gemma Reviriego, de Connecta. No sé si heu sentit a parlar d'aquesta companya que ha mort a Madrid i no han deixat marxar els companys de la feina i han hagut d'estar treballant amb el cadàver allà al costat. Aquí no es plega de treballar, o si em sembla esfereïdor. Gràcies, companya, per la feina que esteu fent des del centre de treball. Gràcies a la vostra secció sindical a nivell estatal, perquè em consta que no ho heu deixat estar i és un orgull per aquesta casa tenir companyes com tu. Gràcies, Gemma, i gràcies a totes les teves companyes.
evidentment, el tema de les addiccions, totalment un altre problema. La prevenció és màxima. Moltíssimes gràcies, Davide, per aquest acord. M'agradaria també, si pots fer-nos dos segonets de res i dir-nos o pautar-nos almenys què és el que podem fer per encomanar aquest acord a d'altres administracions, com molt bé apuntava el Josep Bonet, i posem-nos les piles i tots a treballar. Tant de bo que jo ho aconsegueixi al Prat de Llobregat, perquè és on visc, amb la qual cosa doncs, et prenc aquí la idea, us robo la idea a l'Ajuntament de Barcelona i farem el possible per dur-ho a terme. Moltes gràcies i ara, si us plau, digue'ns això, aviam, com ho fem això, com ho podem encomanar? Bé, d'entrada he de comentar que ara tenim un repte que és a Barcelona, tenim aquest marc molt bonic i molt ambiciós, però necessitem que les empreses s'hi adhereixin, i quan una empresa s'adhereix moltes vegades poden ser empreses que tenen un centre de treball a Barcelona però el poden tenir també fora, i per tant en el moment que s'adhereixen s'espera que això no és per aplicar-lo només als treballadors de Barcelona sinó també als de fora. Això, per tant, pot ser una referència. Evidentment, a Barcelona hem tingut uns marcs, com he explicat, no? Des de l'acord d'ocupació i qualitat, el pla de salut mental, un consell assessor, tota una sèrie de marcs molt, molt potents que fan que puguis tenir un acord institucional com aquest. Potser en ajuntaments més petits pot ser més difícil, però l'Ajuntament qualsevol se'l pot prendre referència per la seva pròpia organització i per requerir a les empreses que operen en el municipi: mira, jo vull que tu treballis també per la salut mental dels teus treballadors i t'inspiris en aquests principis. No? Jo entenc que... I sí que és veritat que, parlaves de la Generalitat, també per el Consell d'Assessor també tenim els companys que també després impulsen l'estratègia catalana. L'estratègia catalana com a tal no té línies que parlin explícitament de salut mental, està dintre dels objectius específics. Potser això pot ser un repte per la propera estratègia, que d'aquí 4 dies s'haurà d'elaborar. No? Estaria bé que fos més visible, no?, aquesta problemàtica en segurament en la propera estratègia, no?, quan acabi aquesta 26. Tot i que sempre tenim el repte que tenim documents molt macos, però no acaben després d'aterrar a la realitat dels treballadors i treballadores. Per tant, crec que bàsicament això. Esperem que puguin treballadors. Des de la UGT sí que adquirim aquest compromís de donar trasllat d'aquest acord a totes les empreses de la ciutat de Barcelona. Crec que em puc comprometre a això, si més no. I en principi de Barcelona, perquè clar, l'acord és amb l'Ajuntament de Barcelona. No sé jo si em farien cas al Prat de moment, però sí que ja sabeu ara les eines que teniu a la vostra disposició. Teniu el company Bonet a la casa per preguntar-li tot allò que vulgueu. Moltíssimes gràcies, Davide. Moltíssimes gràcies, Josep. I ara us deixo amb el company Lluís Singla, que és el següent moderador de la següent mesa de debat. I segur que serà tan interessant com aquesta. Moltíssimes gràcies. Perdoneu que torni a intervenir, però és mentre que els hi posen els micros als següents ponents, contaré un xiste. No. Podria ser, podria ser. Estaria a l'alçada, però no serà el tema. Mentre s'hi posen els micros i dir-vos que, com esteu veient, la jornada d'avui s'està gravant i de seguida que el nostre equip tècnic la pugui maquetitzar us la farem enviar als correus electrònics que heu donat, per si us pot servir de cara als vostres delegats, delegades, afiliats, afiliades o companys, en general, la jornada, però també documentació que tenim com el propi acord o els powerpoints que els companys que han intervingut ens han cedit molt, molt amablement. I d'aquesta manera tingueu informació i documentació a la vostra abast per si la necessiteu, tant als territoris com a les seccions sindicals com a les federacions on sigui necessari. Però de totes formes, sou coneixedors de que al sortir no li teniu que dir res més a la Nedina de donar-vos la direcció i demanar el que necessiteu, que us ho enviarem amb la brevetat més adequada, contactant amb el Josep, contactant amb la Regió Metropolitana, contactant amb l'organització. El que necessiteu, estem a la vostra base. Estava donant una mica de temps, ja teniu els micròfons. Gràcies.
Hola. Vine, vine, Fernan. Ah. Bueno, mentre s'acaben de posar els pinganillos, ara us entretindré jo. Com veieu, hem estat parlant extensament de l'acord de Barcelona, un acord que esperem que sigui còpia i s'extrapoli a altres ajuntaments, i per què no, ja que estem en un sindicat, demanar a qui tingui competències, que serà la Generalitat de Catalunya, doncs que fomenti aquests acords i que doni recursos. Com veieu, en aquesta segona taula hem juntat salut laboral, que és una cosa bona, amb dues paraules molt negatives. Prejudicis, tots els prejudicis gairebé són dolents. I l'estigmatització és assenyalar els nostres companys i no assenyalar les empreses, com s'ha fet des d'aquí, ja que les males condicions de treball al final provoquen malalties, ja sigui físiques o malalties mentals. Des del sindicat, ja fa un any, vam començar una sèrie de jornades, aquesta és la segona que parlem de la salut mental, perquè nosaltres volem parlar, volem que es parli del que és la primera causa de baixa laboral en l'àmbit laboral. Volem parlar que cap de nosaltres tinguem la categoria professional, el gènere que tinguem, no patirem mai una malaltia mental, no tindrem un trastorn de la nostra salut mental. De fet, una de cada quatre persones pateix un trastorn al llarg de la seva vida. En aquesta taula parlarem de bones pràctiques, d'experiències sindicals, negociació col·lectiva i com des dels delegats de personal podem ajudar a que problemes psicosocials no derivin ni en malalties ni molts menys en morts, com va passar a l'empresa Connecta, on les treballadores i els treballadors dels contact centers tenen darrere seu una màquina que els van passant trucades segon rere segon, i on al final l'estrès laboral doncs provoca malalties. Dic Connecta, però també podria parlar de l'administració pública quan no dona recursos, per exemple, en els hospitals. Tots recordem l'època de la pandèmia, a les 8 de la tarda tothom sortia a aplaudir i aquests aplaudiments no s'han transformat en més recursos, en millors condicions laborals pels nostres companys de la sanitat pública. Per parlar d'aquest tema i de tots els que us he exposat, tenim aquí al meu costat el Carlos, responsable de salut mental i estigma dins de l'àmbit laboral d'una organització que es diu Obertament. De fet, ja el nom és bonic, perquè obertament s'han de parlar dels problemes d'estigmatització de les malalties de salut mental. Tenim el Fernando, un referent, un responsable en els serveis sociosanitaris de la UGT, dins de la Federació de Serveis Públics. I tenim a la Rosa Maria, metgessa i sindicalista de la casa, com no. Si ara el Carlos ens explicarà... Farem servir el Carlos com a nexe d'unió de bones pràctiques. Com he dit, Carlos pertany a l'empresa, que és una organització, no és una empresa, perdoneu, és una organització, l'única organització que lluita contra l'estigma i la discriminació de les persones que pateixen algun tipus de problemes de salut mental. Tenen uns valors collonuts. Podeu entrar a la pàgina web, perquè a més dintre de la pàgina web trobareu molts materials que us poden facilitar potser les tasques de, com a delegats de prevenció o com a activistes, com ells s'anomenen. I si vols, Carlos, comencem amb la presentació. Molt bé, doncs moltes gràcies per convidar-nos. I vull començar explicant una petita anècdota. Estic provant a veure si no s'està... Sí, sí, tranquil. Sí. Molt bé. Doncs mira, ara t'ho arreglaran. Començaré amb una petita anècdota. Fa un parell d'anys em vaig reunir amb una responsable de recursos humans d'una empresa d'uns 400 treballadors i treballadores i em va dir, és que a la meva empresa no hi ha cap treballador amb problemes de salut mental. 400 persones treballaven, eh? Em va dir, cap. És més, per la feina que fem, és tan complexa a nivell intel·lectual que no podrien treballar aquí.
òbviament estava molt equivocada, no? Forma part dels prejudicis i de l'estigma al voltant de la salut mental, i per això nosaltres, com obertament, que som l'Aliança Catalana de Lluita contra l'Estigma en Salut Mental, ens hi dediquem a això, d'acord? Perquè nosaltres aquest projecte li diem el projecte de l'elefant, el de l'elefant a l'habitació, no? Aquesta metàfora que tothom n'és conscient de que la salut mental és una problemàtica, tothom sap de la seva importància, però tothom fa com que no existeix. Entrem a treballar i està allà. Tothom ho veu, però ningú diu que ho està veient. Justament perquè ens fa por, no? Ens fa por abordar-ho, desconeixement, no sabem com fer-ho, i per això parlem, no?, d'aquest elefant a l'habitació. Per passar cap endavant. A veure. Ara sí? Vale. Perfecte. Com comentava, aquest elefant a l'habitació que tots fem com que no existeixi genera problemes. O sigui, les problemàtiques al voltant de la salut mental a la feina no són per la salut mental, sinó és per la seva no gestió. D'acord? I què acaba succeint? Doncs, com deia el company, ja és la primera causa de baixa laboral, té una relació directa amb les empreses, no? Això és molt important. Quan vosaltres porteu aquesta problemàtica a les empreses, moltes vegades l'idioma que hem de parlar amb ells té molt a veure amb com impacta sobre els seus resultats, no? Temes d'absentisme, temes de presentisme, no? Amb la salut mental és molt, molt comú el presentisme. Gent que va a treballar sense estar en condicions de salut de fer-ho, però com té por a agafar una baixa o té por inclús a reconèixer el que li està passant, arriba allà, seu, passant les hores, no està treballant, i això pot generar tota una sèrie de complicacions. Sobretot per la pròpia persona. Perquè aquella persona, en comptes d'agafar-se una setmana, 10 dies de baixa, tira, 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 arriba als 6 mesos, peta, llavors és una baixa llarga, etc, etc. No? Temes de productivitat, també, com deia el company, tots els treballadors de qualsevol nivell poden passar per un problema de salut mental. No? Aquest mite de això només li passa a les persones més febles, més dèbils, de sota de l'escala jeràrquica, això és mentida. Tothom pot passar per una problemàtica. Hi ha un tema de reputació en risc i també és un llenguatge que cap als managers, càrrecs intermitjos, els hi diem molt. Adquirir habilitats de gestió en salut mental et farà un millor professional. Perquè tothom que treballa amb persones, que som la majoria que estem aquí en aquesta sala, tothom haurà de treballar amb gent que en algun moment passarà algun tipus de dificultat, i tenir les eines et convertirà en un millor professional. El problema és que fins ara, com deia, el silenci ha estat l'estratègia. No? No en parlem i que vagi passant. I aquest silenci complica, per una banda, a nivell individual, a cadascuna de les persones que passa per una problemàtica, però també perjudica quan una empresa posa les eines i comença a treballar sobre la salut mental, també dificulta que aquestes tinguin èxit. Us poso un altre exemple. Una empresa amb la que hem treballat ens deia, arran de la pandèmia, vam posar un servei de psicologia, 24/7, no només pels treballadors, també per la família, no només assumptes laborals, també assumptes personals, tots els dies de l'any, etc, etc, etc. I ens deia, cap persona l'ha fet servir, cap. I després deien, però és que els hi passem enquestes als treballadors i ens diuen que volen aquest tipus de servei. El volen, però no en fa servir. I ens deien, aquí passa alguna cosa. I efectivament el que està passant és l'estigma. Perquè si tu poses un servei de fisioterapeuta a la feina, tindràs cua perquè la gent hi vagi. Però si poses un servei de psicologia, la gent no hi anirà. Però no hi anirà no perquè no el necessiti, sinó perquè pensa, en el moment en el qual jo atreveixo aquella porta i algú ho sàpiga, potser la meva carrera professional es ve un entredit, o potser em fan fora. És més, hi ha empreses el que fan que per tu accedir a aquell servei de psicologia ho has de demanar recursos humans. Imagineu aquell moment en el qual tu demanes els recursos humans si et poden donar una hora al psicòleg de l'empresa, no? Llavors la gent no ho fa. I les empreses diuen, si jo ho he posat, és cosa vostra si no ho fa servir. Clar, aquí és com ho fem servir, com ho treballem i sobretot, si les vostres empreses volen començar a fer feines al voltant de la salut mental, el principal i primer és un abordatge sobre l'estigma i la discriminació envers la salut mental.
perquè si no, tot el que vingui darrere no hi anirà, no funcionarà, d'acord? Us poso un parell de dades d'un estudi que estem realitzant, que parlem de el 90% de les persones que han passat per un problema de salut mental no s'han sentit capaces de parlar-ne obertament a la feina. 90%. I una altra. El 80% de les empreses considera una preocupació la salut mental dels seus equips, però el tabú i el desconeixement fa que només el 30% del personal de direcció disposi de formació. O sigui, el 80% està dient això és una problemàtica, però només un de cada tres té formació al respecte. Aquí hi ha un gap, aquí hi ha un forat, no? Entre allò que ens preocupa i allò que al final acabem actuant. I això, repeteixo, torna a ser una qüestió vinculada a l'estigma envers la salut mental. Per això insistiré molt en aquesta idea. Si voleu començar a treballar a les vostres empreses sobre salut mental, comenceu per reduir l'estigma. Tot serà molt més fàcil. Ara us passaré un petit vídeo de 2 minuts sobre què passa quan algú parla de salut mental a la feina. L'ocultació, la revelació, les pors, com la gent comença a parlar, com altres no entenen, tot el que es mou al voltant de la salut mental quan algú dona el pas. Si poseu el vídeo. Moltes realitats que succeeixen als entorns laborals quan parlen de salut mental. Primer, la por a parlar-ne, no? La por a que algú ho faci servir en contra teva i que el teu futur laboral es vegi en entredit. Una de les persones decideix, com un líder ha parlat, dir ei, jo també he passat per això i a mi m'ha anat bé. No? Això és un missatge molt potent. Altres que no entenen. Sí, en 2 minuts el que estem veient és com es mou. I això, si ho extrapolem a la nostra vida diària i al nostre entorn laboral, segur que hem viscut situacions que s'assemblen moltíssim a aquesta realitat. Per això ha arribat l'hora, no?, d'abordar aquesta realitat a les empreses. Aquí us hem posat unes quantes amb les que hem treballat. D'acord? Hem treballat amb desenes d'empreses, hem format amb milers de treballadors i quan diem que és l'hora d'actuar és per 2 motius. Per una banda, perquè arran de la pandèmia s'ha obert una finestra d'oportunitat al voltant de la salut mental. No? Us poso un altre exemple. Una empresa que va contactar amb nosaltres ens deia a inicis del 2020, quan encara no sabíem que arribaria la pandèmia, aquesta directora de prevenció va anar a direcció i els va dir vull fer un pla de salut mental. I direcció li va dir no, d'això no en parlem en aquesta empresa. Aquesta mateixa persona em deia el 2022 direcció m'ha dit que vol un pla de salut mental. O sigui, en 2 anys hem passat de d'això no parlem a és una qüestió estratègica. Per això dic que ara hi ha una oportunitat de picar portes i dir ei, podem fer això? Per una banda perquè es poden penjar la medalla, això passa, no? Està de moda la salut mental, això pot passar, però també perquè és una oportunitat. I quan nosaltres també diem la segona part que és hora d'actuar, també ens agradaria deixar clar una cosa. Hem de passar de la fase de sensibilitzar, d'acord? Hem d'avançar a una següent fase. Hem d'entrar a la fase de transformar i de canviar comportaments concrets. M'explico amb un exemple que potser s'entén millor. Si ara sortim al carrer i preguntem a la gent del carrer si és o no és masclista, la immensa majoria de la població ens dirà que no és masclista, d'acord? Estem sensibilitzats, hem guanyat aquesta hegemonia cultural conforme el masclisme és una qüestió negativa. Això és positiu. Però si agafem a les persones que han dit que no són masclistes i els hi preguntem aquest comportament concret masclista el fas? Potser diuen, això sí que ho faig. Si estem sensibilitzats, però tenim comportaments encara que. Si això ho extrapolem a la salut mental a les empreses, és aquí on ens trobem. No val simplement que l'empresa digui estic compromesa amb, això està molt bé, això està sensibilitzat. Però el següent pas és però com estàs gestionant les baixes de salut mental cap a la persona i cap als companys? Com estàs gestionant els retorns, els ajustos raonables? Com estàs gestionant la detecció, la prevenció? Com estàs fent les converses? No? Perquè parlar de salut mental s'aprèn. D'acord? Totes aquestes coses és la que nosaltres portem a les companyies i els diem, ei, si voleu transformar estem, no? Us hem explicat que hem format a desenes d'empreses i a milers de treballadors, però seguim avançant. I aquí és on us demanaré coses. D'acord? Per una banda, al setembre presentarem el primer estudi sobre salut mental i estigma a empreses catalanes.
Aquí us convidarem a que assistiu i participeu. A l'octubre farem una gran campanya de país sobre salut mental d'estigma. Cada any obertament fa una gran campanya de salut mental d'estigma. L'any passat la vam fer sobre joves i aquest any la farem sobre la salut mental i l'estigma a les empreses. 3. Començarem a treballar eines concretes enfocades a pimes, perquè moltes vegades són les empreses grans les que poden fer aquest tipus d'eines, doncs farem concretes per a pimes. 4. Delegats de prevenció, que aquí vosaltres en formeu part. Per una banda, perquè ens ajudeu a crear aquestes eines, convidarem perquè vingueu a aquest espai de creació. I segon, quan fem les formacions als delegats, que vingueu, us donarem les eines perquè torneu a les vostres empreses. D'acord? 5. Que aquí també us necessitem eines enfocades de temes d'estigma i salut mental a persones aturades, temes d'autoestigma relacionats amb la cerca de feina. També a orientadors laborals, perquè al final, si un orientador laboral té estigma envers la salut mental i li arriba una persona buscant feina amb un trastorn, serà molt difícil que el pugui ajudar. 6. L'administració pública, abans ho dèiem, no? Donar exemple, doncs intervenir a l'administració pública per abordar l'estigma entre els treballadors. I 7, el primer semestre de l'any vinent, que siguem capaços de crear un primer estàndard sobre com les empreses de Catalunya han de treballar l'estigma envers la salut mental. Moltes gràcies. Bé, doncs anem a seguir ara. Rosa, tu que ets metgessa, aquests factors, com per exemple l'estrès laboral, la mala organització a les empreses, no tenir recursos per poder desenvolupar la teva feina amb uns estàndards mínims, tot això provoca trastorns mentals. O poden ser factors que ho puguin provocar? Què n'opines? Bueno, només cal anar a les dades, no? Sí. Si abans de pandèmia, per exemple, nosaltres al Consell del Col·legi de Metges tenim la Fundació Galatea, que atén de manera gratuïta personal. Abans eren metges, ara des de fa molts anys, penso que porten 22 anys d'experiència, ja fan atenció a qualsevol grup professional del personal sanitari. I si abans de pandèmia tenien 1.000 i algo, doncs durant la pandèmia van ser 5.000 i pico. No? És a dir, que s'han doblat i triplicat les consultes dels propis, del propi personal sanitari. Per donar un exemple, la tassa de suïcidi en professions, la més alta és en policies i en metges, metgesses. Mm? I si abans hi havia una tassa de 1,3%, que és molt, 1,3%, de suïcidis amb el grup mèdic, doncs a la pandèmia es va multiplicar per 3 les ganes o les manifestacions verbals de fer-ho. Llavors és obvi que només cal anar a les dades, no? Sí, sí. A banda que el personal, els psiquiatres, nosaltres mateixos els denominem els professionals invisibles, perquè no els veiem tampoc. Vull dir, si ara mateix vosaltres aneu al CatSalut i mireu quina m'han d'operar, per exemple, del genoll. Amb la meva comarca, quina llista d'espera puc tenir? Són dades públiques, però si vas a buscar quant de temps jo he d'esperar a ser visitat per un psiquiatre, ni tan sols existeix aquesta dada. És a dir, està el cardiòleg, està l'al·lergòleg, però el psiquiatre es deu incloure amb altres especialitats, i ja et surt un número de que hi ha 150.000 persones a la llista d'espera i més de 3 mesos d'espera, no? Però ni tan sols pots saber a la teva comarca quant de temps el psiquiatre t'atendrà, no? Sí, sí. De fet, una de les reivindicacions que sempre teniu els professionals de la salut pública és, a més del radi de visites que teniu que atendre per minut, és els pocs recursos en professionals que hi ha, com per exemple els psiquiatres. Jo crec que és una manera també de silenciar els problemes de salut mental. Quan tu tens uns malalts que els has de donar visita dintre d'un any i mig,
doncs potser nosaltres com a administració, no com a administració, com a sistema, poques respostes els hi podem donar. Tu, Fernando, què? Les experiències sindicals que tens en el sector. Bueno, bé, a veure... Ai, perdó. Sí. Ara? Sí, tria 3 segons. Ah, vale. Potser ara ja ho tens. Ara se'm sent? Sí, gràcies. Bon dia a tothom. Jo voldria fer hincapié en tres moments essencials que considero que han sigut un marcatge important en la direcció aquesta de la salut mental i a l'entorn de treball en l'àmbit sanitari, evidentment, que és on jo practico i on estic relacionat. El primer seria l'any 2012 amb l'Agència de Salut Pública de Catalunya, que en cooperació, tal com ha dit la companya, amb la Fundació Galatea, que està especialitzada en aquest tipus de patologies, i en col·laboració amb l'ICS, a centres del CISCAT, universitats i professionals especialitzats en temes de salut mental, van presentar la guia de bones pràctiques per a institucions, equips i professionals que estava dedicada a la salut mental dels treballadors i treballadores de l'àmbit sanitari. Amb aquesta guia, igual que amb el document, amb el projecte que ens han presentat avui, traça més o menys les directrius bàsiques per la gestió i la minimització amb els treballadors i treballadores sanitaris, evidentment, de l'impacte que tenen aquestes malalties mentals degudes bàsicament a les característiques de la nostra feina. També amb aquesta guia es defineixen una mica el paper dels diferents actors que estan implicats amb ella, per dotar-los, evidentment, d'eines útils amb la gestió i el tractament de les patologies mentals derivades, en concret en aquest document, de l'estrès en el treball de l'assistència a persones. I a més, també evidentment de les conseqüències que poden tenir aquestes, com pot ser temes que ja s'han tractat aquí, com el burnout, la depressió, l'ansietat, etc etc etc. I aquí és un dels primers moments on s'apela també per part d'aquest document, el compromís amb els responsables de les diferents empreses de l'àmbit sanitari amb la lluita contra l'estigmatització de la malaltia mental en l'àmbit laboral. I a més també s'avisa de les repercussions que aquestes mateixes tenen tant directament amb les persones que la pateixen com a l'entorn, ja sigui laboral o ja sigui social. Aquest seria el primer moment interessant. Després, i tots coneixem de què va la pel·lícula, arribem a l'any 2020 amb la pandèmia. Aquí, a través del Departament de Salut, es van crear una sèrie de projectes dirigits als professionals i eines que, sota la tutela d'aquest departament, ens van donar i ens segueixen donant, que quedi clar, ens segueixen donant als professionals sanitaris l'oportunitat d'accedir a través de plataformes, algunes virtuals i altres presencials, a recursos molt importants per a la gestió d'aquesta salut mental. D'acord? A més, aquests recursos poden ser utilitzats directament pels treballadors i treballadores o, quan és el cas, a través dels serveis de prevenció quan fan una valoració de l'estat de salut mental i decideixen que és necessari l'assistència d'algú especialitzat en aquest àmbit. Amb el 2021 tenim el gran document de referència, que és l'Estratègia Catalana de Seguretat i Salut Laboral per al període 2021-2026, que ja també ja remarca la importància i l'impacte que la salut mental té amb la població treballadora en general, ja no només amb l'àmbit sanitari. I aquí destaca, amb gràfics i amb números molt ben fets, un augment al llarg dels anys, des del 2016 fins al 2019, d'aquest tipus de patologia mental amb la gent treballadora. I a més, això amb la gràfica es veu que això passa amb tots els grups d'edat, a excepció dels menors de 30 anys, que han anat en detriment en comptes d'anar augmentant. I, en principi, evidentment, les dones són les que s'han portat la pitjor part en aquest sentit. Per això, a veure, jo com a responsable de Seguretat i Salut Laboral
i els companys del Gabinet de Medi Ambient i Salut Laboral creiem que és important la creació de programes com el que avui s'ha estat presentant aquí i que el que pretén és implicar tant a les empreses com a les institucions especialitzades en aquest afers i els agents socials per millorar sempre l'estat de salut mental de tots els treballadors, independentment, evidentment, de l'àmbit que ocupin. Això és indispensable. I que, a més, també considerem pues, que sí, que això es pot extrapolar fora de l'administració o implicar altres administracions i altres empreses, però hem d'obtenir el compromís primer i, segon, el més important, dotar-les de recursos perquè puguin treballar, si no, això no podrà tirar endavant. I per tancar, vull dir, i sobretot agrair als autors d'aquest projecte i als col·laboradors, entre ells el Bonet, que el tenim per aquí, la inclusió dels delegats de prevenció, perquè no s'havien inclòs mai en aquesta baralla, no? de la salut mental a la feina. I bueno, ens fa il·lusió que se'ns inclogui com una part fonamental i una eina que sigui efectiva per a l'abordatge d'aquest tema. Bé sigui justament emocional o bé que necessitin informació dels circuits existents per rebre una atenció de qualitat en tot el que és referent a salut mental. Sí, sí. D'acord. D'acord totalment amb tu. De fet, els delegats de prevenció tenen en l'empresa una responsabilitat. No solament de fer d'intermediari entre l'empresa i els treballadors, sinó moltes vegades d'escoltar els treballadors i d'interpretar allò que les organitzacions, les empreses, no volen interpretar. Quan tu estàs en un comitè de seguretat i salut i demanes fer un estudi psicosocial, no es tracta únicament de canviar les empreses un correu als treballadors amb una enquesta. Es tracta de demanar que l'empresa hauria de fomentar el que dèiem amb la taula d'abans. Hauria de fomentar una política real de seguretat i salut on aquell estudi la majoria dels treballadors el contestessin. Si aquell estudi no el contesten la majoria dels treballadors, allò ja ha de ser un indicador de que segurament en aquella empresa hi ha uns riscos professionals molt elevats, potser per la manera d'organitzar l'empresa. Perquè moltes vegades no ens equivoquem. Les empreses no neixen malaltes. Moltes vegades les polítiques de reducció de costos les tornen malaltes i les tornen contràries a la nostra salut aplicant unes condicions laborals on no et deixen ni considerar la vida laboral. Això sí, tens treball. Abans s'ha parlat, per exemple, dels joves. Els joves pateixen uns graus de frustració per no poder tenir una vida de futur, per no poder accedir al mercat laboral, que l'altre dia els companys de l'AMIC ho comentaven en unes jornades que van realitzar. Aleshores, la meva opinió, també com a sindicalista us la diré, és que un problema que afecta les persones, a les seves famílies, a la productivitat de les empreses, i que afecta la societat en general, no és un problema que haguem de callar, és un problema que l'hem de denunciar. I bé públicament ho fem aquí en el sindicat i ho seguirem fent, o si no, amb les poquetes eines que ens deixen a Inspecció de Treball, perquè al final la salut és un cost que el paga tota la societat. Per no seguir més, tenim unes quantes preguntes, però a nosaltres ens agradaria que aprofitéssiu que tenim una metgessa, a un professional de la salut laboral en un àmbit molt complicat. I tenim les bones pràctiques de l'organització obertament perquè ens feu preguntes i així anem avançant una mica. O si voleu dir alguna cosa, que he vist que m'ha fet una... Jo també afegiria, que no sé si hem parlat d'això, no em sona, de lo que seria l'autoestigma. Sí. Hem parlat d'això. Clar, el personal sanitari el tenim, no? És a dir, treballem amb persones amb problemes de salut i si estem en una consulta o una infermera o un auxiliar, una diplomada, està fent una atenció sobre un pacient,
abordem situacions emocionals, no? O donem males notícies o acompanyem finals de vida i potser nosaltres estem malament, però clar, com hem de manifestar que estem malament i que d'alguna manera nosaltres mateixes pensem que si ho dic jo mateixa, és que què faig a la feina, no? M'hauria... És a dir, és aquesta sensació de que ens menysvalorem perquè no s'ha dit. I una altra cosa que volia dir és, a vegades les plantilles el que manifesten és la desconfiança, no? És a dir, si l'ambient laboral és tòxic i no m'està ajudant a anar feliç a la feina i donar tot el que pugui de mi, com ells mateixos em donaran una solució, no? I per això jo poso molt en valor a organitzacions que són externes, no? I que el treballador, probablement la treballadora, tindrà més confiança en ser anònima i poder ell manifestar el que vulgui o no a la resta de companys. I quan parlem de delegats de salut laboral, també posaria molta èmfasi en la importància que té organitzar-se sindicalment dins la feina. I això és superimportant, tenir un pla d'actuació, que no cada un vagi a la seva i ara aplico aquí una tirita i allà, no, a l'organitzar-se, no? Això té un valor. Com a curiositat també, i parlant amb el tema de l'autoestigma, s'han fet estudis a Austràlia de personal sanitari en general i es demostrava amb aquests estudis com la pròpia població mèdica tenia més o estigmatitzava encara més als pacients de salut mental que la pròpia població general. És a dir, en teoria són gent formada, gent amb coneixements i no és suficient. E inclús eren pitjor els professionals de salut mental que els metges generals. Esperem que no sigui extrapolable, això és Austràlia, no? Però és que aquí també ens falten estudis d'això. És a dir, no és tot el coneixement, sinó que necessitem una xarxa social, familiar, empresarial, en el que això deixi de ser un tabú i cada vegada sigui més natural, per no dir normal, no? Doncs això, igual que vas al traumatòleg perquè t'has fet un esguins o tens un càncer de pit i tothom empatitzarà amb tu, inclús t'ajudarà a la feina, inclús et dirà estigues el temps que estiguis, doncs que passi el mateix a nivell de la salut mental, no? Gràcies, Rosa. Si hi ha alguna pregunta que ens vulgueu fer. Bon dia. Jo volia fer una pregunta a la taula, però potser més concretament a en Carlos, no? I era com es pot reduir l'estigma precisament de la malaltia mental a nivell d'empresa? Quina eina pot fer l'empresa per ajudar i pues això, anar a minvar aquest prejudici que ja tothom té una mica? Es poden trucar a nosaltres. Bàsicament són dues potes, no? Per una banda, polítiques concretes i per una altra banda, transformacions culturals, d'acord? Són les dues vessants. Quan parlem de transformacions culturals, ens referim no només a allò que posa sobre el paper, no? Perquè al final no hi ha cap empresa al món que tingui posat sobre el seu paper a qui discriminem. Això no existeix, no? Però després hi ha tota una sèrie de cultura informal, que és aquella on tothom sap com es maneja aquella empresa sense que ningú ho hagi de dir explícitament o tenir-lo per escrit. Poso un exemple que s'entengui millor. Una empresa pot dir aquí conciliem, no? I pot fer culturalment, pot dir aquí conciliem, des de recursos humans, des de direcció, i qui vulgui pot sortir a les 3 de la tarda. Això seria la cultura formal. Però després tenim una cultura informal, que és la persona que surt per la porta a les 3 de la tarda es mira una mica malament, no promociona, els companys es queixen i què passa? Al cap d'un temps tothom acaba sortint a les 6 de la tarda i recursos humans i direcció diu jo he posat eines perquè sortiu a les 3, perquè no ho feu? Perquè hi ha un submón que és la cultura informal que tothom acaba sabent. Llavors amb la salut mental i l'estigma passa quelcom semblant. Per això és tan important nosaltres atacar, no?, aquells càrrecs intermitjos, aquells managers, aquells directors que tenen capacitat de transformar cap a baix a les seves estructures. Perquè aquella persona, si té algú que estigui de baixa per un problema de salut mental, no fas una brometa. Perquè al moment que fas una broma sobre un company que està de baixa per depressió, la resta de companys acaben entenent perfectament què succeirà si jo passo per la mateixa situació. I això és un aprenentatge, no? I això és cultura informal que a poc es va assentant i que tothom acaba coneixent.
però en paral·lel tenim el tema de les polítiques concretes. Clar, per exemple, no? El tema d'ajustos raonables o el tema de retorns de, després d'una baixa, per exemple. Necessitem protocols, no? Que alguna persona, quan està de baixa, sàpiga perfectament doncs, que potser els companys o l'empresa hi haurà o no hi haurà contacte, hi haurà acompanyament. El dia que torna a l'empresa, com serà aquest retorn, no? Perquè a vegades és algú que torna de 6 mesos per una baixa, per exemple, per depressió, no pot ser que torni i es trobi potser que no pugui entrar a l'empresa perquè algú s'ha oblidat d'actualitzar la targeta perquè pugui accedir. Imagineu-vos el moment que algú, aquell dia de la tornada, no? En tota la por, doncs tot això està amb certs protocols. No, per això nosaltres sempre, quan anem a les empreses, a fer aquestes intervencions, fem aquest doble treball. Hi ha un tema de polítiques i hi ha un tema de cultura. I les dues coses són les que poden transformar. I nosaltres el que sí que fem és, prèviament en qualsevol intervenció, mesurem el nivell d'estigma que hi ha en aquella empresa en moment inicial. I després tornem a repetir aquest anàlisi quan marxem, per veure si realment hi ha hagut una disminució de l'estigma, perquè això és mesurable, no? Tenim eines que ho podem saber. Aquesta seria una miqueta de nosaltres com treballem. Podria estar aquí 2 hores explicant totes les coses concretes, però... Gràcies. Hola, bon dia. Bueno, primer de tot, gràcies per l'organització de la jornada. Jo crec que és una jornada molt interessant. Ens posa en el camí cap a un tema que jo crec que ens preocupa a tota la gent que es dediquem a la prevenció de riscos laborals. I bueno, jo vull, primer de tot, donar una resposta. Com sempre, arreem a les administracions i sobretot arreem a l'administració de la Generalitat de Catalunya. Jo soc treballador de la Generalitat de Catalunya i formo part de l'estructura de negociació de la Generalitat de Catalunya en temes de seguretat i salut laboral. Primera cosa, sí que tenim un protocol de retorn a la feina després d'una baixa de llarga durada, amb la qual cosa ja ho hem comentat en alguna jornada, el Josep ho sap i si algú vol tenir accés, doncs el tenim i cap problema. I és difícil d'implementar, però allà està, tenim la pica a Flandes. Però jo la pregunta que us volia fer als tres és que, clar, esteu parlant de capacitació als delegats de prevenció i, evidentment, els tres, els quatre, també tinc cloc a tu, Lluís, si vols posar-t'hi. Clar, està molt bé i aquest tema és un tema que a nosaltres ens interessa i fem tot el possible, i fem formació, i fem jornades, però, clar, és que fixeu-vos que la primera taula i la segona taula esteu parlant de recursos, recursos de salut mental. I la pregunta és, com es relacionen el sistema públic de salut, la vigilància de la salut del servei de prevenció, ja sigui propi o aliè, i les mútues d'accidents de treball. Què et sembla? Tu mateix, Fernando? Sí, bueno, a veure, jo ja em temia que sortiria el tema de les mútues pel mig, perquè les malalties mentals relacionades amb l'àmbit laboral pues no estan reconegudes com a accident de treball. De fet, vaig fer una consulta expressament per avui de quin paper entre els serveis de prevenció i mútues d'accidents doncs teníem per gestionar aquest tipus de problema. De lo que hem recollit, la conclusió és que els serveis de prevenció arriben com a molt entre un 10 i un 15% dels problemes de salut mental en general. D'aquests, els que es poden relacionar amb la feina es tindrien que tractar com un accident de treball, no? Doncs les mútues no accepten cap. Per tant, dintre d'aquests projectes, el que sí que és interessant és que s'incloguessin també el fet de que les mútues col·laboradores realment col·laboressin en definir com a accident laboral que aquella malaltia mental que ha desenvolupat el treballador o la treballadora amb motiu de la feina, tal com ho estableix la Llei General de Sanitat, es considerés un accident laboral i no una IT comú, que és el que està passant ara. I aquí tenim una gran batalla perquè, evidentment, la mútua a dia d'avui no reconeix. Sí que és cert que quan es passa de la mútua i se'n va als jutjats de la social, als jutjats laborals, hi ha casos que s'acaben reconeixent com a accident laboral i llavors porta totes les conseqüències que porta en cas de seqüeles, etc. Perquè ja sabeu
que les baixes no tenen el mateix tracte depenent del sector, si és administració, si no és administració, etcètera, etcètera. D'acord? Però més que la baixa en si, és que per desgràcia moltes vegades darrere d'aquesta malaltia mental queden unes seqüeles que amb el temps es van cronificant i es poden convertir en un problema de per vida. I evidentment no tenen el recolzament d'accident laboral, que és el problema. De fet, a mi també m'agradaria fotre cullerada perquè les mútues i jo no som gaires amics, perquè jo considero que les mútues haurien d'haver-hi més metges i menys advocats. Últimament, tots els problemes que tenim derivats de les mútues deriven del problema que la mútua entén que qualsevol cosa que passi a la feina és perquè som vells, perquè tenim artritis, que no són conseqüència del treball. De fet, des de la RMB, gairebé mensualment hem d'obrir processos de determinació de contingències perquè la mútua dona d'alta treballadors que han patit accidents laborals. I diu que és o perquè tenen reuma o perquè ja venia d'altres problemes de la infància i al final doncs normalment guanyem, el que passa que això crea un perjudici molt gran als treballadors. Per què crea perjudici? Perquè una determinació de contingència se't dona la raó, el treballador torna a passar la mútua, li tornen a donar l'alta, al final hi ha un problema d'impagament perquè el treballador, si té un conveni que no estigui les baixes incentivades al 100%, doncs té una merma econòmica, al final has d'acabar demandant a la mútua perquè et pagui, fent una reclamació de quantitat, i el que hauria de ser un procediment que fos ràpid, és un procediment que trigues un any i mig, al final encarcial, al final és una arma contra els treballadors i moltes són les vegades que hem tingut que fer mobilitzacions davant de les mútues per demanar que aquesta actitud canvi. Per això us dic que jo, neutral amb les mútues, no ho soc gaire. He demanat la paraula potser per desviar una mica també el tema, en el sentit de que els prejudicis no només són per part de les empreses, sinó moltes vegades per part nostra, dels propis treballadors, sobretot a l'hora d'assistir al metge, al psicòleg, al psiquiatre. És molt habitual que et vengui un company i et digui no, vaig al psicòleg i la teva cara sigui de preocupació. Estàs malalt? No, tinc la necessitat d'anar-hi, com tinc la necessitat d'anar-hi un traumatòleg i vaig. I aquí m'agradaria que Rosa ens donés als delegats de prevenció una mica d'idea de com defensar sense prejudicis la salut mental com una enfermedad més, perquè moltes vegades a nosaltres, jo he sigut delegat de prevenció molts anys, ens consta, no? És a dir, no ho veiem tan fàcil. Si algú ve i em diu vaig al odontòleg, no tinc cap problema, però vaig al psicòleg, és com que no sé com actuar com delegat de prevenció. Fins i tot a l'extrem de que moltes vegades les empreses ja no fan un moving directe, una estigmatització directa, sinó que els delegats de prevenció tenim que fer acció sindical perquè fulano de tal o fulana de tal ha tingut una crisi psiquiàtrica en qualsevol cas, uns mesos que ha estat malalta, tothom ho sap a l'empresa, aquesta persona ja no té progressió laboral, perquè clar, ja, escolta'm, ha tingut un problema mental, ja de jefe, nada, no, home, és que ja té problemes. Vull dir, doneu-nos, intenteu, entre tots tres, donar-nos als delegats de prevenció, als delegats de l'empresa, alguna eina per donar-li la normalitat que tindrien que tindre les malalties mentals com una enfermedad normal, que no, ja ho vam fer a l'altre, no sé, quan parlàvem de l'UVH, no? És a dir, donem-li normalitat, que no passa res, no aislem els companys que tenen aquesta enfermedad com no aislaríem els companys que tindrien l'UVH, perquè no s'ha de fer, no? Doneu-nos algunes eines, si podeu. Jo penso que la millor eina és, són els coneixements i la formació, i després el que seria tot el procés d'humanització. No? Estem en espais on nosaltres som terapeutes i alguna vegada ens hem de treure el rol de terapeuta per rebre també tractament. No?
Però després hi ha paradoxes. Per exemple, amb aquests estudis que van fer els australians, justament el personal sanitari que menys anys d'experiència tenia, menys esperances tenien en un futur millor. No? Però si te'n vas als estudis, també és cert que tot i que la gent que ha patit trastorns mentals després tenen moltes dificultats de reinserció laboral, també tenim el coneixement i l'evidència científica de que si aquestes persones les reinsertem, tindran menys hospitalització per trastorns mentals i requeriran menys dosis de medicació. En la qual, al final, jo penso que el més o el responsable que s'ha de fer és, si tu ets delegat de salut laboral, has d'estar en una formació contínua, permanent, tant de coneixements com de tot allò que signifiqui humanitzar-te i humanitzar. Al final jo penso que és això. Jo penso que un avantatge, i ho dic des de l'àmbit sanitari, perquè hem tingut la sort, entre cometes o desgràcia, de passar una pandèmia en la que hem normalitzat aquest tipus de patologia, perquè ens han passat a tot. Qualsevol sanitari que hi hagi en aquesta sala i em digui que no ha tingut una crisi de salut mental, xapó, perquè ningú ho ha aconseguit passar nets aquest període. I això ha fet que ho normalitzem, perquè ho passàvem tots, ho veiem amb tots, i tots ens recolzàvem i ens seguim recolzant, tot i que la pandèmia ja ha passat, però el que dèiem abans, els problemes en alguns casos han quedat. Però entenem que tenen una conseqüència prèvia i nosaltres els normalitzem. Els hem aconseguit, com a mínim, el que és entre treballadors, normalitzar que això no passa com una grip, però que és una malaltia més i que el treballador pot assumir les seves responsabilitats com les assumia abans. Evidentment, hi haurà casos específics en què el grau de malaltia mental no li permeti, no? Però és el que dèiem abans, no està reconegut com un accident laboral, com una malaltia laboral, tindrà que acabar anant a un jutjat i que li diguin. Però jo el primer és això, normalització, com hem fet els sanitaris. I segon, visibilitat, donar-li tota la visibilitat que es pugui a que qualsevol persona, amb les circumstàncies actuals, tant socials com laborals, pot caure en una depressió, en un burnout, en una crisi d'ansietat, etc., a conseqüència de les condicions laborals, que és com trencar-se una cama si et caus d'una escala quan estàs a l'obra. No? I aquí és on tindríem que treballar més, perquè ja t'he dit, al costat, que tindria que respondre, no respon, i l'empresa en molts casos pensa que li costarà més diners, el que dèiem abans al principi amb la primera taula, no, amb els companys, que li costarà més diners reconèixer-ho que no reconèixer-ho, quan en realitat és al revés. Sí, Omar. Sí, jo també intervé, i després ja tu i així seguiu. Sobre les eines que deies dels delegats de prevenció, primer, com a sindicat hauríem de formar els nostres delegats en temes específics com els que s'han fet avui en aquesta jornada i com fa un parell d'anys que estem fent. I després reivindicar l'administració que faci campanyes de publicitat, al igual que fa campanyes de publicitat contra els cops de calor, que és el que està de moda ara. Doncs fer campanyes específiques dels problemes de salut mental derivats de la feina i demanar ambients de treball que el clima laboral sigui un clima laboral sa per les persones. Sí. Clar, jo què diria és directament parlar-ne obertament, d'acord? Quan més se'n parli i es doni normalitat, la gent veurà que qualsevol persona passa per aquesta realitat. Clar, aquí hi ha un problema, que nosaltres el que diem que no busquem herois, vale? Perquè el que no direm mai és vosaltres en torneu a les vostres empreses i si heu passat una dificultat de salut mental ho diu públicament i si us fan fora, bueno, doncs un altre. No, òbviament. O sigui, nosaltres no busquem herois, busquem generar el context, el substrat suficient perquè puguin aflorar d'una manera natural que la gent en parli. És aquí on hem de posar el focus, no individualment en les persones. I si posem el focus individualment a les persones, ho hem de fer en aquells que tenen càrrecs més de direcció,
de dir per què tu no expliques que has passat per aquesta dificultat, perquè això generaria tot un flux, no, de normalització molt potent. Primer, perquè si des de dalt es diu, ja generes un altre tipus de context. I segon, perquè trenques amb aquesta idea que no pots créixer de forma jeràrquica si passes per alguna dificultat. I això no només va per les empreses, tant de bo hi hagués líders polítics que diguessin públicament, perquè, òbviament, no, els percentatges estan allà a sobre. Nosaltres, per exemple, què fem? Dins les intervencions, de tot el que fem, també formem a referents en salut mental, ambaixadors interns. No? Aquelles persones que, entre iguals, han passat per una problema de salut mental, ho han dit públicament, s'han convertit en referents, i quan un company passa per alguna problemàtica, en comptes d'anar a recursos humans, té un igual al qual pot dir-li el primer pas. I aquesta persona té tot el coneixement sobre protocols, sobre eines i demés. No? Això funciona molt bé, el tema dels iguals. Perquè si no es genera com molt de misteri. Un exemple molt clar. Les baixes són confidencials. Això és un mite. Tothom sap per què s'ha de baixa qualsevol persona de la seva empresa. Excepte en dos casos, salut mental i malalties de transmissió sexual. Quan algú està de baixa i preguntes per què tal company està de baixa, et diuen, no ho sabem. No? I això és molt pitjor perquè davant la manca d'informació omplim aquest buit d'informació amb idees i amb prejudicis. Per això sempre diem, l'ideal és tenir certs nivells d'informació transparent perquè no es donin aquestes habladories. I això només pot passar si el context de normalització de salut mental és positiu. Perquè si no, clar, per exemple, nosaltres tenim una formació per activistes al marge de la feina, per tots els àmbits de la vida, sobre que ells mesurin en cada espai vital on es troben si revelar o no revelar el seu problema de salut mental. I a vegades la resposta és no ho diguis, perquè estàs en un ambient que no és segur, no ho diguis. D'acord? Per això és tan important. No estem dient que tothom ho digui, sinó que treballem per generar aquest tipus d'espais on es pugui parlar. I que la gent parli d'històries de recuperació perquè no passi el que deia la companya. Gent que torna després d'una baixa que es podia reincorporar perfectament, que podia treballar perfectament, però que acaben saltant de les empreses. No ho fan per la seva capacitat. Ho fan perquè l'entorn s'ha tornat massa hostil per continuar treballant i han de marxar a una altra empresa on no coneixen el seu historial per poder desenvolupar la seva capacitat laboral. Sí, sí, com a anècdota, per exemple, també sàdica seria la pròpia mutual mèdica dels metges, que com fem guàrdies, clar, molts es paguen un seguro privat perquè si deixes de fer guàrdies per una baixa, doncs el sou te baixa dràsticament, no? Doncs una de les excepcions, i molts metges s'ho troben, moltes metgesses quan agafen la baixa, és que tu diguis que estàs de baixa per una depressió. Aquest seguro no el cobres, aquesta ajuda. I això ens ho permetem nosaltres mateixos. Hola, bon dia. Jo tinc una pregunta i... Seria bo fer entrevistes psiquiàtriques als treballadors o bé per... M'escoltes, Fernando? No s'ha entès. No? Que si seria bo fer entrevistes psiquiàtriques als treballadors o bé per vigilància de salut o bé per propi símptomes, tindríem una comunicació i podríem ajudar més els companys. O sigui, estàs plantejant que fos obligatòria... És que no se t'acaba, aquí jo no ho he entès bé. Sí, és que no se sent prou. Torno. Acosta't tu més. Si seria bo fer... Ara? Vale. Ara. Si seria bo fer entrevistes psiquiàtriques als treballadors, o bé per la vigilància de la salut, o bé pel públic servei de prevenció de l'empresa, perquè crec que seria bo per detectar símptomes, hi hauria una bona comunicació, o millor, i es podria ajudar més als treballadors. Seria boníssim. Obligatori? Ostres, això ja no ho sé, no? Però sí que hi ha pràctiques proactives d'accés. És a dir, per exemple, en plena pandèmia, molts centres van ser, al final, van actuar en reacció als crits d'alarma que feien els delegats de salut laboral, no només per la falta d'EPIs, sinó perquè te trobaves els companys plorant, hi havia un suïcidi d'un pacient i se seguia treballant com si res. Clar, s'anaven acumulant moltes situacions traumàtiques i al final
al final de la pandèmia el que te podien donar era un servei telefònic que tu havies de trucar amb una psicòloga o un psicòleg amb uns horaris determinats, quan total estaves fent un porrón d'hores a les feines, arribaves a casa, no hi havia escola, amb la qual cosa te tocava continuar amb la família, no? I al final deies, però doncs potser són els psicòlegs o el servei de psiquiatria que hauria d'haver estat present activament entre els treballadors, no? I a posteriori igual, clar que hauria de ser un accés fàcil el poder dir, escolta, anem a parlar del que ha passat avui, però com un pacient s'ha suïcidat o una companya s'ha suïcidat, i ostres, que sentim que... O, clar, ojalà, tant de bo. Perquè seria una manera novament de naturalitzar les situacions, no? Els comandaments haurien de tenir més formació. Quantes vegades els companys t'ensenyen? O sigui, companys que han estat 3 i 4 hores regalant el seu temps perquè ni les cobren, i a sobre quan arriben a casa reben missatges culpabilitzadors de lo que no han pogut arribar a fer. És que així, missatges escrits, vamos, amb tota la patxorra de... No? Però t'ho ensenyes així d'amagadetes, no? Doncs la teva funció potser de salut laboral és naturalitzar en una reunió d'equip com pot ser això. No assenyalar el company, perquè el company, clar, necessita el seu ritme, el seu temps, tu el pots animar, li pots donar les eines, però el que no pots fer és tirar-lo de la terrassa si no està preparat, no? Doncs cadascú té el seu moment, no? Però sí que tu has de ser un facilitador d'això, i tant que sí, és el teu deure. I contra més coneixements tenim, més argumentació vàlida tenim per dir-li a l'empresari, escolta, no és que ho digui jo, és que ho diu l'OMS, és que ho diu tal pla de prevenció de tal lloc, és que i és la seva obligació. Clar, després tenim inspecció, falta de personal d'inspecció, falta de sancions, però tant de bo no haguéssim d'arribar a això, sinó que amb una prevenció, molt millor tractar un trastorn mental d'ansietat lleu que no severo. Clar, escoles, on estan el personal, el millor sanitari, no? Es diu molt, infermeria de salut mental o de comunitària a les escoles. Fantàstic. Sí, ja ho veiem, a vegades és millor un Alejandro Sanz dient paro i doncs, és que ens podem estar així i podem després tornar a funcionar, i clar que sí. Si fan més a vegades això, un actor de cinema, un cantant, i nosaltres quins referents tenim? No tenim referents, perquè se'ns suposa que les persones altament qualificades som robots, no? Que no podem manifestar que avui ens sentim malament i cada dia pitjor. Hem de dissimular-lo, sí. Ho fem malament. Bé, doncs, fem l'última pregunta ja. Espera, ara. Sí, perquè si no... Bueno, yo no estoy acostumbrada a esto, pero bueno. Quería saber, para la salud mental, para las trabajadoras, digo trabajadoras porque es un 90% de mujeres, los que nos dedicamos en atención domiciliaria. ¿Alguien se ha hecho la pregunta de la salud mental de estas trabajadoras? Sí. No, porque hablamos de muchos profesionales, con unas carreras, etcétera, etcétera, que perfectísimo, porque estoy en apoyo total. Pero las que estamos en la calle, en atención domiciliaria, ¿cómo nos cuidan? ¿Quién nos cuida a nosotras? No os cuidan. Nadie. A ver, en principio nosotros, y yo como responsable de seguridad y salud laboral en el ámbito de la sanidad, ya te digo, a mí me preocupan todos y todas las trabajadoras que estén en el ámbito sanitario, y vosotras lo estáis. El problema es que las empresas para las que trabajáis normalmente no tienen ningún interés en este aspecto. Entonces hay que incidir ahí, igual que hemos dicho, visibilizar el problema, hacer comprometerse a las empresas, etcétera, etcétera, y hacer a los trabajadores y trabajadoras que exijáis que se os dé este tipo de asistencia, ¿no? Tenéis servicios de prevención a los cuales, si lo necesitáis,
tendríais que poder acceder sin ningún problema. Pero realmente ahora si me dices, ¿hay un problema, hay un programa específico para ti? No, no. El problema es lo que estábamos diciendo, la salud mental es una cosa que no se está dando la visibilidad que le corresponde ni la importancia que le corresponde por determinadas partes, por determinados tipos de empresas, etcétera, etcétera. Y ahí es donde hemos de incidir más. Y lo más importante es que vosotras y vosotros, porque también hay hombres en tu ámbito, nos comuniquéis esas necesidades. ¿De dónde están? ¿Dónde salen? ¿Por qué las necesitáis o por qué no? ¿O cuáles son más efectivas o cuáles consideráis que son más preocupantes que otras para poder incidir en ellas primero? Pero nosotros nos nutrimos, nuestro trabajo se nutre de la información que vosotros nos deis. Si nos manifestáis necesidades, nosotros actuamos. Podremos hacer de más o de menos, pero actuamos. Jo afegiria que quan més condicions precàries tens o inclús més aïllament laboral, que d'alguna manera és el que teniu, més en xarxa heu d'estar, més en comunicació. No? Bueno, pues, como he montado la jornada, me he permitido colarme por darle una pequeña respuesta a la compañera, lo que decía de nosotras las... Pero, perdón, hoy aquí hay gente de seguridad, un compañero de seguridad al que cuatro borrachos le están escupiendo, insultando una noche cuando se va a casa, ¿cómo tiene que irse a casa? Aquí hay compañeros de sectores de todo tipo, del comercio, ¿cómo se sentían los compañeros de comercio cuando estaban en una línea de servicio en la pandemia? Es decir, todo trabajador, la jornada de hoy es todo trabajador y trabajadora pasa por un problema, todo ciudadano y ciudadana pasa por un problema. Tertulia, que no sé si habías dicho que era la última palabra, te la he quitado, pero no sé si lo queréis hacer. No, no, si tenim temps, si voleu seguir, podem es seguir. És que, si, no sé, us ha salido de repente el club de fans y hay tres personas que quieren hablar y por turno de palabras, primero era la compañera, ¿verdad? Clar, jo, perdón, mentre hi portes el mando, el que volia dir és que els problemes de salut mental és un problema transversal que es dona a tots els sectors de treball, a totes les categories, i no per això és la primera causa de baixa laboral. O sigui, la gent no es fa mal a l'esquena, la gent té un problema de salut mental a la feina i això ens implica a tots els treballadors, fins i tot als treballadors del sindicat, als treballadors de l'administració, a tots. Digue'm... Ah. Hola, penso que sóc jo. Bueno, bon dia. En principi jo crec que una cosa molt interessant i molt important que s'ha dit durant tot aquest matí és la visibilització. La visibilització i la trencar amb aquest estigma que ens parla de lo que és la salut mental. Jo crec que la Covid, si alguna cosa bona, per dir-ho així, s'ha tingut, és que s'ha pogut començar a parlar dels problemes emocionals. Ja no parlo de la salut mental, sinó dels problemes emocionals. Una persona que té un trastorn emocional, val? Ja no comença a no ser un tabú, no encara és una problemàtica, però comença a no ser un tabú. I això és bo. Jo crec que és molt important, crec que el que has dit tu, a la companya, visibilitzar, comentar, dir. És important també, i estic d'acord amb tu, Carlos, de quan parlaves, és que se creen serveis d'atenció, i l'empresa ho comunica i el treballador no va. Val? Jo crec que és molt important treballar la confidencialitat en moltes vegades d'aquests serveis. Val? I en aquest sentit, i si em permeteu, us vull informar d'un servei, un servei que hi ha, que sí que és veritat que és per les persones autònomes de la ciutat de Barcelona i estreta a tot el que és Catalunya. Val? Jo treballo a la Fundació PIMEC, des de la Fundació PIMEC en Acció Social tenim un programa que es diu En Persona, que treballa amb el petit empresari. El petit empresari és la microempresa, menys de 9 treballadors, el perruquer que té 2 persones treballant al seu costat i que tant el treballador com la persona empresària, m'ha agradat molt el que has dit del burnout, el síndrome de el treballador o la treballadora que té, no? del símptoma del cremat, però també del síndrome del empresari cremat, que també existeix. Va? És una problemàtica que estem treballant des de ja fa molt temps en aquest programa que us dic, i aquí hi ha un servei d'atenció i de suport emocional als petits empresaris en què treballarem persones autònomes, val? I microempreses,
però també treballant amb el que són les seves famílies, el seu entorn. Perquè és important, és, també ho heu dit en aquesta taula durant aquest matí, els problemes que tenim ho portem a casa i els de casa ho portem a la feina. I si no estem ben coordinats, si em permeteu la paraula, emocionalment i físicament amb el nostre entorn, la qualitat de les nostres decisions no seran les correctes, no seran les bones, seran difícils d'entomar. I llavors sí que és veritat que en aquest sentit tenim que estar tots. Aquest servei que tenim conjuntament a la ciutat de Barcelona amb l'Ajuntament per als autònoms, les seves famílies i per les persones treballadores de la llar d'atenció domiciliària que podeu utilitzar, anònim, confidencial, gratuït, 24 hores del dia, 365 dies de l'any. Podeu trucar, tan sols bueno, es demana un codi per saber exactament si és d'un perfil o d'un altre, però per què? Perquè és important no quedar-se, visibilitzar aquest tema i en el sentit sobretot de poder-los treure fora, de poder parlar tranquil·lament d'aquest tema i que no vagin més enllà de lo que pugui provocar un burnout o un trastorn més seriós i que necessiti ja una teràpia més concreta. Val? I el que sí que m'agradaria també comentar aquí és que quan es parla d'empresa també tenim que veure el nombre d'empresa, perquè em dona la sensació de que quan es parla d'empresa sempre es parla de la gran empresa, dels serveis de prevenció que té, del servei de recursos humans que té, però també tenim que pensar en el petit empresari que ni té aquesta estructura gran, que moltes vegades té també aquest síndrome burnout, aquest trastorn emocional, i moltes vegades, igual que el treballador o la treballadora, no coneix les eines i els mecanismes que té al seu abast. Tan sols volia fer aquesta reflexió. Gràcies. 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 Bé, ja li responc jo. Jo ja diré que això li passaré a Marta, que t'ha de fer tard, i que és una jornada pels autònoms. Bueno, nosaltres, sí. abans ho he comentat, si tenim previst a segon semestre generar aquestes eines justament per a aquest tipologia d'empreses, perquè aquí són 90% no, del teixit de Catalunya, o sigui que... Sí, ho sé. Gràcies, gràcies. Hola, jo soc Beatriz García, gestora de projectes i psicòloga del Departament de Salut de l'Ajuntament de Barcelona. A més del que comentava la companya de Fundació PIMEC, que hi ha un telèfon gratuït d'atenció psicològica per a les treballadores de la llar i de les cures, perquè tienes, no, que és el que he comentat, que tienes raó de que és un col·lectiu que de los más vulnerables. Por eso, no, el Ayuntamiento sí que hace dos años, ¿no? Fa dos anys que està. Creo, hace dos anys que està este telèfon d'atenció psicològica anònima. Si t'interessa, luego te podemos dar... Però, además, la cooperativa Suara ganó un premio en el 2021, el Premi de Salut Laboral Ignasi Fina, sobre un proyecto de, muy, muy dirigido a esto, que es Som Benestar, que cuida a sus trabajadoras, hace sesiones grupales, atención psicológica. O sea que sí que hay algunas empresas que gestionan servicios a domicilio que sí que están apostando por cuidar. O sea, que también es dar de valor también a las que sí que lo hacen, que a lo mejor no lo hacen todas, pero algunas empresas o organizaciones lo hacen. Y bueno, y comentar, de añadir más el tema de qué podemos hacer entre todos, ¿no? La pregunta que... Es más también dar valor a que las personas que antes de que un trastorno, un sufrimiento, ¿no? un patiment emocional es pugui cronificar, ¿no? I que pot venir un trastorn mental, abans està molt bé que les persones anem a teràpia igual que fem esport. O sigui, jo em cuido fent esport. Jo em cuido, doncs a vegades faig teràpia, jo soc terapeuta i faig teràpia, però molt diverses teràpies. I jo penso que és molta valentia el poder-te mirar-te tu mateix. I és una inversió molt, molt interessant. No? O sigui, si donem valor a això, ens fa més forts com a persones i sí que a vegades sí que potser es necessita més una atenció més psicològica, més professional, més específica d'un trastorn mental o d'una psiquiatria. Però, i també el que jo penso que és que es pot fer molta prevenció en tema d'addiccions, perquè una manera de tapar problemes mentals i patiments emocionals de traumes és el consum de tòxics i actualment ha hagut molt augment. No? O sigui que
si donem valor a l'autoconeixement i a l'autocura, jo crec que és un bon instrument. Gràcies. Y ahora, con vuestro permiso, doy la palabra a la última compañera. ¿Eh? Jo, avui m'estalvio el gimnàs, jo, eh? Oh, aniré a teràpia per això. Gemma. Hola. Nosotros, bueno, en mi empresa, que es Sector Contact Center, hemos estado analizando los datos de bajas del primer trimestre de 2023 y nos encontramos que de 1.673 personas que hay en la plantilla, 821 han estado de baja el primer trimestre, que hablamos de un 52% de la plantilla. Entonces, este dato que le llega a la Seguridad Social y a la Mutua, ¿no saltan unas alarmas rojas enormes diciendo qué está pasando en esta empresa? Entonces, ¿qué medidas tenemos nosotros? Aparte de ir a la inspección, evidentemente, debería haber algún organismo que controlara estas empresas en los que hay estos índices tan altos de baja. Coméntalo de FREMAP. Exacto. Tenemos FREMAP que colabora muy poquito con estas cosas. Sí, sí, bueno, en aquí ja et contesto jo perquè jo crec que amb empreses com la teva, que ahir veu sortir a doble pàgina en el periòdico, on es mor la treballadora i les restes dels seus companys segueixen la producció perquè els impedeixen deixar de treballar, jo crec que en aquella empresa s'ha de fer acció sindical. S'ha de fer acció sindical no només en la inspecció, perquè els nivells d'estrès que deveu tenir vosaltres i la manera d'organitzar la mateixa feina, doncs al final no... Si no anem allà i fem alguna cosa, jo crec que un 52% ja és crònic, ja és una cosa poc habitual, i alguna cosa a nivell sindical potser hauríem de fer. I a nivell de prevenció... A nivell de prevenció... Necessitem ajuda de més enllà. De quan és l'última avaluació de riscos psicosocials que té la teva empresa, que té la vostra empresa? Mira, les avaluacions de riscos psicosocials al sector del contact center estan regulats per conveni. Val? La majoria de les empreses se'ls passen per el forro i s'ha d'acabar denunciant perquè es facin. I perquè després els resultats s'apliquin les mesures correctives. Connectar, òbviament, que és la gran del sector, és donde más se incumple. Els psicosocials que es van fer abans de la pandèmia van acabar, pues, enmig de la pandèmia us podeu imaginar com van acabar. O sea, no sirvieron para nada. Ara portem quasi un any, no? Portem ja amb els psicosocials gairebé un any perquè es tornin a fer. Tenim un gran problema, que els psicosocials són voluntaris. O sigui, l'enquesta del psicosocial, n'hi ha campanyes, perquè nosaltres treballem per campanyes, on tothom les fa, i n'hi ha campanyes que a més són on sabem positivament que rau a l'índex d'acceptisme més alt, on hi ha més problema, on hi ha més estrès i on hi ha més problemàtiques de tot tipus, doncs tenim un percentatge de participació molt baix. Tot i així, doncs, tornarem, però vull dir, és un constant. El del 52% sempre hem estat amb un 26-27, que ja és molt alt, però és que està tot el sector del contact center així. Vull dir, no és un cas de Connecta, que Connecta, com que és la més gran, doncs té més problemàtica, i com és la més heavy en el trato dels seus treballadors, té més problemàtica. Però els índexs d'absentisme en general, en el contact, estan molt alts pel nivell d'estrès amb el que es treballa. I això són condicions que, clar, quan va ser inspecció, la setmana passada vam estar, no, aquest dilluns vam estar inspecció, i l'inspector ens va dir, és que el que s'ha de fer és negociar millor el conveni. Perquè és que el conveni que teniu, doncs moltes coses no les regula bé i dona peu a aquests abusos. I, claro, me lo dice a mí, que no he querido firmar el convenio, pero esta casa sí lo ha firmado. ¿M'explico? Entonces, la acción sindical, hacerse, se hace. Pero necessitem ajuda externa, sobretot, dels organismes oficials que han de controlar el tema de les baixes. Ara, mentre estava amb això, una companya de l'empresa que està de baixa en el servei d'Iberdrola i que l'ha citat la Mútua, la pròpia Mútua, FREMAP, que brilla per su ausència la majoria de les vegades, li ha dit, què està passant en tu empresa? Aleshores, entenem que la Seguretat Social tiene que estar viendo que està passant algo. Voleu afegir alguna cosa? Bueno, doncs, si us sembla, abans d'acabar,
agrair-vos que vingueu a aquestes jornades. Aquestes jornades ajuden a visibilitzar el problema amb la salut mental i jo crec que ajuden a assolir una societat més justa amb discriminacions, ja que parlant del problema de la salut mental aconseguim incloure aquestes persones i que tinguin els mateixos drets que nosaltres. Gràcies.